Tempo direi que s'acaba morint. Ha estat molt, però que molt tocat l'equip de GDG, Roger. Sí, jo crec que ara es tirava aquí en l'ultimate la detonació ignia. Com que aquesta vez la flash, pobre. Us he complicat moltíssim, perquè ja és just amb un guard. Cojo, tio! Jo no gastaria ningú flash perquè s'acaba emportant inclús també a la... Estan veient que haurà de recollir Scars amb Yuri. L'agressiva, la super de l'equip gironi. I també morirà l'Ari. Li tirava el crema i inclús també arribarà aquí Pankyu. Compte aquí, que apareixia a casa amb el TP. Porta la kill sobre Kat. S'agafa aquí a Kat, però no els hi ens aquests a sobre. Tot i que acabava caient amb mans de Miyuri. Arriba l'última per part de l'Skarner i també el combo juntament en la Xaya. Acabarà sent això, un combo espectacular de l'equip de Evolves que sembla que està tocant ara mateix la final. Ara sí que sí, sembla que volen acabar, volen tirar endavant amb tots, volen... Que ve el tron triomfal. Ja. No arriba la definitiva. Ojo que arriba la de l'Skarner, intentaran matar aquí a Bruno, però no li ha donat res. Ojo que això pot ser un fet de Perú. Senyores i senyors, una vegada més al canal de GameSports Electrònics. Sigueu benvinguts en aquesta fase de semifinals. Quatre equips que queden en vida en aquesta fase de playoff, exceptuant els dos que ja estan esperant directament a la fase presencial que tindrem el dia 22 de juny, la fase final on es decidirà qui aixeca la Copa Llop. Quatre equips el dia de... bueno, el dia d'avui dos, però en aquesta fase, hop, que estan lluitant correcte. Per poder ser a la finalíssima de dijous online, on d'aquests quatre només un tindrà l'última plaça disponible per a aquests presencials de Sant Just d'Esvern. Tenim el bracket en pantalla. Jo sóc la Noves, m'acompanya el Hop. Com estàs, Hop? Doncs bé, amb ganes, de que arrenqui el xou, de que arrenqui aquesta primera sèrie de Best of Three de les semifinals. L'anterior que teníem als quarts, i ara hi ha doncs, només amb aquests quatre equips una plaça en joc. I el millor de tot és que ho resoldrem ja aquest dijous. Avui primera semi, demà segona semi i finalment la gran final. Veurem entre 15 equips per aconseguir aquest bitllet que dona accés al presencial de Sant Just. Doncs sí, veurem com es desenvolupa aquests quarts de final del dia d'avui entre el conjunt de Reus i el conjunt de Tarragona, SL Titans contra Titans Lore. Els dos titans, doncs, que es veuran les cares en una lluita fratricida en un millor de 3 per, com bé deies, passar en aquesta fase final per guanyar aquesta plaça cap al presencial i per seguir vius en aquesta lluita per aixecar la copa. Aquesta Copa Hop, una copa amb molta història, a part de que tanques una mica la temporada, no? Perquè després ens anem a aquests dos mesets de vacances. Pel que fa al LoL i pel que fa al Valorant, perquè el canal no pararà, ja us anirem informant de tot el que vindrà durant aquest estiu, que serà divertit, serà més distès, serà més informal, perquè tothom pugui participar i tothom pugui formar part en el canal de GameSports Electrònics. Però una copa que està carregada de lore, perquè sí. Green Dolphins guanyava la segona copa a Lleida. Ara mateix és l'únic club amb dues copes al seu palmarès. Si contem de LoL, evidentment doncs hi ha Guinea Pink que ha guanyat la bicolor, no? Ha guanyat una... Ho ha guanyat tot, menys la Tier 2 de Valorant, que crec que van participar un split amb el roster femení fa temps i ja està. Però tot l'altre, la Master, la Challenger i la Tier 1... Clar, sí, per exemple, si guanya Green Dolphins, sí que és veritat que avui no juga Green Dolphins, no? Però si guanya Green Dolphins, estaríem parlant d'un 2024 perfecte a l'espera de l'últim split de setembre, però perquè hauria guanyat dels dos splits, no? L'split d'hivern i l'split de primavera-estiu. Per tant, molt de compte amb la run, també hi ha molt de lore en quant a doncs, que ara en aquesta partida precisament jugarà Nino, midlaner, l'únic midlaner, bueno, l'únic jugador en tota la competició Hop que té tres competicions. Té tres copes, les ha aixecat, no consecutives, i ara fa un parell, tres d'esplits, doncs, que no aconsegueix aixecar aquesta copa llop, que se li resisteix, arribant a semis, arribant a finals. Per tant,
ha tornat als orígens, ha tornat on te va guanyar la última per intentar-la aixecar amb SL Titans per tornar a fer brillar el conjunt de Reus, però compte, perquè tenen a davant un conjunt de Titans Lore que l'altre dia doncs, eliminava... Ja no només són els rivals classificats que estan en aquesta fase final com Evo General, sinó que els rivals que els hi queden en aquesta fase online són molt importants, la veritat, molt complicats, i Titan Lord, que és aquest primer, doncs és un gran exemple. Anem també ja a punxar les prediccions. Després dels quarts de final s'han sumat punts, m'heu retallat una mica perquè la veritat que vaig patinar bastant, patinada històrica. Però crec que la podré salvar, eh? Roger està a prop, sí, sí. Jo que aposto a les dues sèries, tant a la d'avui com la de demà, perquè recordem que, clar, és una mica estrany. Avui som dilluns, la gent, oi, què està passant, què està passant? Som dilluns, però és que, clar, havíem de cabre tant aquestes dues semifinals, no? La de Titans Lore contra CLT d'avui i la de demà de Família Yogurt contra Green Dolphins, però és que també el dijous hi haurà la final entre els dos guanyadors d'aquestes dues semifinals per l'última plaça. Per tant, ho havíem de quedar tot en aquesta setmana, perquè llavors ja sabeu que per normativa tenim una setmana blanca perquè els jugadors i equips es puguin preparar de cares al presencial del dia 22 a Sant Just d'Esvern. Jo que he apostat les dues sèries per aquests tres mapes... A la sèrie de demà, doncs, que he apostat, no?, per aquesta primera victòria de Green Dolphins i dues victòries de Família Yogurt, però la d'avui... un sàndwich de CLT i jo crec que Nino no permetrà deixar anar la lluita tan i tan aviat. Però dius que es complicarà una mica la vida, eh? Dius que es complicarà una mica la vida, però... No, Titans Lore no els hi posarà, jo no els hi posarà fàcil. Jo crec que Titans Lore han fet un molt bon split, molt sòlids els van veure l'altre dia en el millor de tres que van jugar, sí que és veritat que perdien una partida i forçaven aquest tercer mapa, però... acabaven classificant-lo bastant sòlid, no? Per dir, en la primera partida. Sí, sí, sí. Però... jo crec que si Titans Lord guanya la primera partida, hi ha opcions, eh? Però si és una victòria de CLT, que tregui el segon mapa Titans Lord i després el tercer, se'm fa complicat. Crec que ha de ser victòria una mica a l'estil de Família Yogurt, no? Que va arribar, victòria ràpida, Guinea Pig no estava molt situat, sí. Es van ficar a 0 i després... és cert que Guinea Pig va controlar la segona partida, però després d'unes males lluites doncs els van acabar condemnant. I crec que l'aventura Titans l'haurà d'anar una mica per aquest estil. Ho acabarem veient, què passa. Gent, compartim el directe. És una mica estrany el dia d'avui. Som dilluns. La gent no ens té vistos en aquesta franja horària. Sisplau, ajudeu-nos. Gent dels equips, gent d'altres equips. Veiem aquí Sir Francis, Auchet Junior... compartiu, que tots els membres dels equips vinguin aquí a recolzar, perquè igual que quan jugueu vosaltres, doncs és fa goig, no?, que hi hagin 100 viewers, 80 persones, 90 persones, doncs també, doncs, ara que no esteu jugant, és maco, doncs, poder venir a gaudir de la competició, perquè al final, si el propi jugador, si vosaltres, si la gent de casa, la gent que ha d'estar aquí dia a dia, no està interessada en unes semifinals on s'hi juguen tot, doncs, hop, ens haurem de plantejar cosetes, eh? Sí, ens haurem de plantejar sí. cosetes. Perquè, a més, pel presencial, ho estem lluitant, estem preparant cosetes. Ja, estem lluitant dur, eh? Aquest presencial, si tot surt bé, que evidentment també hi ha coses de l'atzar... hi ha hàndicaps que van apareixent, també, que no, al final no deriva molt de la nostra culpa, però ens intentarem adaptar per superar-los. Sí, i nosaltres estem preparant perquè tot el que està a les nostres mans sigui molt, molt guapo. M'atreviria a dir... evidentment, sempre amb l'asterisc de si tot surt sobre el planejat, però m'atreviria a dir que si surt tot sobre el planejat, podria ser audiovisualment i a nivell d'espectacle i a nivell de tota la realització i tal, podria ser dels millors presencials de tota la història de GameSports Electrònics. Sí, o sigui... si s'omple la sala ja, bueno... buah. Perquè més, gent, que les finals són a Sant Just d'Esvern. La gent no té ni idea de d'on és Sant Just d'Esvern. Es pensa que és a Lleida. No! Sant Just d'Esvern està al costat de Barcelona. A 20 minuts amb autobús us planteu a Sant Just d'Esvern, al costat de la sala on ho farem, una sala espectacular. I aprofito per... mira, arriba raid de López Norman. Moltíssimes gràcies, López, per aquesta raid. I com sempre, com evidentment ja ens coneixes, estàs convidadíssim el dia 22 de juny, que fem les finals i portarem també els simuladors de conducció perquè ens facis... portem el de Fórmula 1, el de Fórmula 1. El de Fórmula 1 portem? Sí, la Fórmula 1. Doncs perquè vinguis a donar-nos unes classes, López, el dia 22 de juny a Sant Just d'Esvern. Així m'agrada, mira, així m'agrada, bufón, que estaré, estarà. Tot el dia més. A més, hi ha una sorpresa també per dinar. Bueno,
Estigueu atents a xarxes, que sortirà la cartilla d'allà. Oh, el dineret. Uf, quines ganes de dineret popular, eh? I Just Dance, també, sí. Just Dance, també, també, també. Ai, també. Per la gent que va venir a la LAN Party de Lleida, que podrà imaginar-se de què va el dinar gràcies a Ros Murcià. I amb això ho deixem tot. Ara sí, Hop, centrem-nos una mica. Ja hem fet tot l'espam que havíem de fer. Ens anem a concentrar en aquesta primera partida d'aquest millor de 3. Per la gent que es vagi incorporant, recordem que això som dilluns, però dilluns de League of Legends, perquè és la primera semifinal online. Recordeu que ja hi ha tant Goats com l'Al esperant pel presencial, no?, en aquesta final i semifinal, en aquest nou format. La victòria, no?, d'aquesta sèrie serà ja que l'últim pas per poder gaudir del presencial. Torofarsa no jugava demà? Torofarsa juga demà, Torofarsa. Perquè ve que aquí el Vexangel de TTL, una Jinx de Minivali, mare meva, que anava a dir, una mica Casante de Sir Francis, família iogurt, reencarnació. Ojo, perquè es podríem trobar aquests dos equips amb una composició i amb un estil de joc molt similar, però evidentment tot passa perquè CLT deixi escapar aquesta victòria el dia d'avui. Picks i Vans en aquesta fase de draft de Titans Lore Tarragona, que jugarà en aquest costat blau, SL Titan Reu, que jugarà al costat vermell. Hop, comenta una mica, que ho estàs fent per sobre, però comenta'm en profunditat, sí, aquestes dues composicions. Veiem aquest first pick de Jinx, que la veritat que està agafant bastanta prioritat, aquí a la nostra competició. Torna a ser una de cara que està molt bé, que escala i que al final, doncs, ja sabem tots del que és capaç. I contesten ràpidament amb aquell Lucian: no, a mi no, buscant una bota agressiva, intentar castigar a la Jinx. M'agrada la idea, la veritat. I clar, davant, pues, Nautilus B. Veurem, no?, com acaba de funcionar aquest avi, i finalment que han acabat assegurant la LeBlanc. No sé si et sorprèn que la gent ha assegurat en aquest cas. Potser era el jungla, no? Sabem que va l'avi. Sí, però potser per no rebre bans, no? Perquè no et venegin, sapiguin que després ells tenen aquest first pick de Vex, no?, i que t'obligaven a contestar. Si tenies clar que anaves al Xinzao, doncs, bueno, potser el teu jungle té més Bruno. Sabem que té una champion pool extensa, per tant, no és problema. I atenció, perquè... Ai, és Oda, és veritat. Mm. És que porto tot un lío perquè estic fent les estadístiques. Ai, no ho diguis. Ah, calla. No diguis molt fort. I porto tot un lío amb els jugadors buscant qui ha jugat aquí, qui ha jugat allà i tal. Atenció, perquè ha arribat subscripció de Metal, subscripció no, sí, de avui Carlota. La gent va calenta perquè feia temps que no veia que s'apropava un tren del hype, eh? Vull dir, vinga, va, gent, així m'agrada. Hem de recuperar una miqueta. Vinga, va. Doncs això, veurem a Nino, eh? Veurem el rei, veurem el tricampió amb aquesta LeBlanc, personatge que m'agrada moltíssim, personatge que pot donar molt d'espectacle. Nosaltres donarem tot l'espectacle que puguem, però evidentment necessitem que compartiu el directe, que feu possible, doncs, ser 80 persones, 90 persones, estem a la meitat, no? I simplement és agafar, compartir el link, agafar l'enllaç i dir, doncs mira, pel grup de la Uni, que sé que hi ha alguns friquis que juguen al LOL i que potser els agrada, doncs els hi passo, els meus amics de, ei, doncs mira, tu, feu-li un check, deixeu el viu, i si vosaltres, si sou de la comunitat, si sou de tota la vida, si veniu als esdeveniments, si ja ens coneixeu presencialment i ens heu vist milers de vegades, què més que deixar el doble viu, ja sabeu com va, en plan, obriu una pestanya normal i després obriu una pestanya incògnita amb el link i així, doncs, sumeu dos vius per casa, doncs, si no teniu ningú a casa que li pugueu passar el link i que pugui deixar el directe obert, doncs mira, vosaltres des del mateix propi ordinador que ho podeu fer, i a nosaltres que ens va super, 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 super bé per donar visibilitat a tot el projecte, i aprofito ara que estem en aquesta clave abans que comenci la partida per donar les gràcies a Òmnium Cultural per fer tot això possible, Hop, que fa, gràcies a Òmnium, projectes com el nostre i altres, fa que puguin parlar català a molts sectors i que, bueno, tot això, que podem estar aquí dia a dia. Sí, la veritat que on érem i on hem arribat, gràcies a Òmnium i a tots els patrocinadors que fan possible això, a punt, d'arrencar aquesta primera partida de la sèrie al millor de tres equips. Per cert, que no ho havíem comentat, clar, soc jo el Tarragona i no ho he fet, no?, que al final és un Tarragona contra Reus, per tant... Rivalitat eterna, o sigui, jo no entenc per què no hi ha aquí gent cremant coses al xat. I dient, no? Suposo que... No sé si s'han fet les prediccions o el nostre realitzador està massa ocupat banejant a la gent.
És que un minut de prediccions, o sigui, ni ens hem enterat, tio. Ni ens hem enterat. Mare meva, tio. 31.000 punts per SLT, el 50% més, per tant, Titans Lore, que és una bona oportunitat de compra. Encara queda, encara queda, encara queda, encara queda un minutet. Va, gent, podeu... Queda un minutet, queda un minutet. Clar, que hi ha el tren del hype i tal, sembla que no n'havia fet, però sí, va, salvat per la campana. Salvat, salvat per la campana. Va, va, Ganes, ganes que comenci. I m'agradaria veure, la gent del xat sembla que va més amb Reus. No sé si els tarragonins han de sortir de la pedra. Hop, comença a activar tot Tarragona. Sí, sí, ja ho he fet, però no entran, Ho he passat aquí pel grup de Tarragona i la gent no... No té ganes. No té ganes d'entrar avui. És que... Aquí Tarragona fa una mica de sol, No sé, dic que feia mal temps, a Girona està plovent. Mal temps, aquí està quasi a punt de ploure. Joder, doncs que vinguin cap aquí les tempestes i tothom cap a casa, no passa res. Exacte, o sigui, és dia de ficar-se a casa, som dilluns, gent. Què voleu anar a fer una cervesa? Què voleu? Els dilluns és dia de reflexió, comença la setmana, com millor que començar-la que amb un partidàs, amb una sèrie... De League of Legends contra un Reus Tarragona, sempre, sempre interessant. I demà tindrem un Masquefa contra Girona, Partit important, també. Sí, sí, sí. Els gironins que venen sorprenent, de moment, amb aquests play-offs. Anem a veure demà, contra, sens dubte, el millor classificat d'aquesta fase regular que està en aquest play-off online. Si sí, també clar. Pot donar la sorpresa, no és que Girigi fa por, fa por. Girigi. Home, és que la ronda Família i Iogurt, si Família i Iogurt per al poder de l'amistat acaba arribant a play-off, a presencial, estaríem parlant que la run que s'ha fet és completament històrica. O sigui, eliminen a Guinea Pink, eliminarien a Green Dolphins, i ara eliminarien a Titans Lore o a SLT. O sigui, són tres bitxarracos del top 3, del top 6, diguéssim, de la part superior d'aquesta taula. Per tant, demà Família i Iogurt té una run complicada, Per mi... Home, però és de les runs que li agrada, Quan venen així d'underdogs, sí, donen sí, la sí, sorpresa, és la manera que s'han arribat a colar els presencials i fins i tot a una final, Que anava a dir, per mi... Intens, intens. Es nota aquí l'avantatge de Green Dolphins a l'haver quedat millor posicionat i el poder triar rival, que per mi és la sèrie més desigualada en quant a oportunitats. Jo crec que Titans, Lore i SLT és una guerra al fang completament, o sigui... Sí, sí, sí. És el que has dit tu. Potser parteix com a favorit SLT per la història de SLT, perquè té una copa, perquè té jugadors emblemàtics a la seva esquadra, però realment Titans Lore ve fent una molt bona temporada i jo ara mateix potser els percentatges diria que són 55-45 favorables a SLT, però no m'atreviria a dir més. 55-45? Has dit, no? Jo diria que sí, o sigui, no... Jo donaria algun més, 60-40 al final... Com t'agrada anar d'underdog, Com t'agrada mufar SLT, No, a veure, està complicat, són tricampions, alguns jugadors d'aquest... Però quina sèrie més no és complicada? Quina sèrie més no és complicada? Green Dolphins, Família i Iogurt... A veure, sí, sens dubte, però és això, s'ha d'anar de baixet, que t'ha de dir el Norfic i la primera, llavors la Poli agafarà el cos de SLT. Està clar, Doncs senyores i senyors, atenció perquè comença! Ai, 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 ai! Que és cert que podria estar en problemes! Ha de gastar flash aquesta Vex! Molt de compte perquè el conjunt de SL Titans es posa per davant amb una jugada. Buscaven aquí l'invaden al bush. No respectava el midlaner del conjunt de Tarragona, Hop. Males notícies per aquesta Vex que comença sense centella. Haurà de vaquejar. I Nino, que de moment començarà amb una línia completament tranquil·la. Sí, sí, i això amb una Leblanc ho pots aprofitar, A veure el Xinzao, no també, si es vol moure cap a aquesta zona, perquè és cert que encara no tindria el nivell 6 i ja haurà recuperat el flash i no tindrà la doble cadena, però amb una cadena de llum de combo hauria d'arribar al mal, la Babel. Has de dos, Nico. No és habitual, jo crec pujar-se a aquest Babel, però clar, com que havies buscat l'invade, doncs ho acabes fent i ara la línia, doncs aprofita i si la conec. Ja veiem que el Travis pot ser diferent. Atenció, perquè busca l'Eviatan. Vol buscar l'iniciació. Sap que ara mateix aquest Nautilus és bastant fort en aquest nivell 1. Busca l'ancla és bona per impactar sobre Natus Vincere, que haurà de tirar endarrere. No gastarà centella. Ara sí que la bombolla no impactava. 2 de 3 per Nievo. De moment encertat amb aquesta habilitat. Veurem si es manté la tònica de totes aquestes semifinals. Hop, la partida jo crec que comença amb molta acció, més de la que jo crec que Titans Lore voldria desitjar. Veurem si aquesta Vex li passa factura no tenir la centella en aquests minuts inicials, però jo crec que ara mateix els dos equips, amb molt de respecte, sapiguen que una errada en aquesta partida et pot sentenciar pràcticament la sèrie,
i intentant no forçar errors, no cometre errors no forçats i a partir d'aquí doncs intentar construir el millor aquesta sèrie. Anem a veure també com funciona el matchup a la top lane, perquè al final l'ha triat el gol de Doublewick, juga amb aquest circuit davant del Cassante i haurà de treure, sobretot avantatge en aquesta fase de línies, perquè després ja sabem que es converteix en un autèntic monstre. Serà de moment nivell 3, segueix aguantant ja pràcticament la meitat del cooldown del flash que li queda perquè li torni. I anem a veure, perquè jo crec que Satoru Ojo i aquí Natsu Vincent hem d'intentar tirar cap endavant i treure avantatge en aquestes contradors. Doncs sí, veurem si poden treure amb aquest... Ai, atenció, tirava la copia endarrere. Però el Tower Hit i l'habilitat de Kaiser que impactava, sacrificava molta vida aquí Nino en aquest trade, no li sortia del tot favorable al tricampió de les competicions. I cada vegada ho hem de dir més fort, això de tricampió, perquè podria Hop, si no guanya aquesta copa i la guanya Goats o LAL, que són ja dos equips que estan classificats, ara mateix SLT és l'únic que podria impedir-ho per al propi Nino. Hi haurien més jugadors en tres competicions. Atenció a Leviathan, que tirava aquesta àncora a l'aire, no impacta tampoc la bombolla. Carlos Encinar, que haurà de reposicionar-se. El trade, que finalment no era bo. De moment gastaven el flash d'aquest Lucian, però de moment no hi ha hagut més mals a lamentar per cap dels dos equips. No. I aquí ara que faran veure que han resetejat, per veure si feien aquest passet endavant, però no, els dos equips es conformaran en anar cap a base i deixar l'aula ja de tal i com està. I ara el que et deia, al final has triat el matxa, però sembla que de moment no el vi pressionant el bo de Ronin, que mentre vagi aguantant sempre són bones notícies per ell. Doncs sí, com bé comentes, a dalt, aguanta amb aquest Cassante fins que es torni una pedra, però et vulguis o no, doncs que aquest Twisted Fate també et donarà problemes, sobretot a la Silence. Atenció perquè està invadint aquí el Chinzao, buscant, atenció, perquè voldríem buscar el dive, té carta groga de Belvia, tirant darrere, impacta bé per parar l'iniciació, hi ha molta onada, l'ha de defensar aquí Ronin. Doublewick, que seguirà tinguent pressió en aquesta zona superior, carta blava per recuperar mana, i de moment aprofitant una mica la pressió aquí al jungle del conjunt de SLT per col·locar visió i col·locar pressió a la jungla rival. Hauria ja de vaquejar Ronin justament ara que ho està fent. I a veure, perquè ara és bastant bo i recordem que no té flash aquest Lucian, i podria estar mort, potser no, perquè està prop de la torre, però sí en situació de perill i molt d'oguet que es queda. Arribarà Satoru Gojo, que ja ha buscat la rotació i com que és un home, més o menys ja hauria d'aixecar la vida, però pot ser un bon moment per tornar a buscar l'agressiva. No, va caixar a Carlos Encinar, aprofitant que han buscat tot aquest puix i que veu Waitakan. Sí, jo crec que aquí Natos Vincer es confiava, ha hagut de gastar la barrera, que quedava completament exposat. Era bon el que proposava Leviathan Risu, que anava per aquesta zona superior, per la zona del tribuix, i el podia enganxar, no? A més, la combinació del CC de Nautilus, més els mascafocs els mastegafocs de la Jinx, de Carlos Encinar, doncs que l'obligaven a gastar aquesta barrera, a reposicionar-se sota torre, i ara mateix, sense Summoners, la de Carmi del conjunt de Cele Titans, pateix molt aquí Leviathan, però atenció perquè podria arribar al jungle del conjunt de Tarragona, la wave que no és bona, arriba també el Chinzao, haurà de tirar endarrere Natu Sincere, que ha fet és moltíssim, arribarà la cura, atenció perquè es tira endavant amb tot el Chinzao, voldria buscar la vida de Redemption Arc, Carlos Encinar, que podria estar amb problemes, té flash, té barrera, l'acaba gastant contra la paret, no impacta el pinxito de Naro a Lobo, i de moment la jugada que era bona. Bé, ve la bèstia, ve la bèstia, i haurà la first blood pràcticament sense voler. Se troba el pobre Redemption en arc en aquesta situació. Tant i tant d'habilitat nivell 4, i ojito que li està passant una miqueta la de l'altre dia, on ja vèiem que la Vi amb el de Titan Lord no sortia bé, es quedava molt per enrere al principi, i després la partida, doncs, creix jugada. Doncs sí, i veurem, perquè ara mateix, com bé comentes, a la jungla hi ha una diferència abismal, amb 20 minions de diferència. Aquesta first blood que anirà molt bé al tricampió, a Nino, per estar encara més tranquil que està aquesta Vex. De moment la Vex es limitava a netejar sota torre, però és que ara aquesta LeBlanc començarà a tenir pressió, començarà a poder rotar. Atenció perquè busquen els trades a la mid lane. No sé, no crec que hagi vaquejat Nino, crec que no hauria tardat en fer-ho. Ho fa justament ara, després d'empantar aquesta onada contra la torreta. I veurem per què arriben les rotacions dels dos suports. Hop,
cap a aquesta zona superior perquè apareixen els Kevins del dia d'avui, que encara els hi hem de buscar, no? Doncs sí, l'altre dia que li van fer una realització, va, avui es diran Àlex, va, Àlex. Avui es diuen Àlex. Sí, per algú que sempre està també aquí als directes amb nosaltres. T'anava a comentar el que se m'ha passat. Dic, la diferència que era important a la jungla i amb aquest Àlex doncs encara es farà una miqueta més important a favor d'aquest Xintao, que de moment va escalant. Els Kevins es diuen Kevins molts cops, Kevin. Perquè molts cops se'ns oblida de posar-li nom. Com, quant de protagonisme els agraden els Kevins, eh? Hop connectats, sí. Pues mira, Ari, des de Girona a Tarragona, connectats i nom d'Àlex, en honor a, també al germà de la nostra estimada Caster, que els play-offs li venen molt malament, eh? Aniol, no la veiem, perquè clar, està entrenant, acabem abans del directe... Prioritats, bueno, està clar, no? aquí es demostra, no? Qui té prioritats per la millor competició de League of Legends del món, no? Per esports minoritaris. Com tots els esports que no siguin el League of Legends són minoritaris. Sí. Bueno, la partida de moment dominada per al conjunt de CDT, 2.000 d'or de diferència. Atenció que es tira Nino, li posa les cadenetes, però no hi hauria d'haver-hi trader per més. Calentant-se la careta als 2.000 laners i de moment cop la distància de la jungla, que segueixen aquests 20 minions de diferència. I de moment a top, posant molta pressió d'Abelby, no està deixant respirar pràcticament a Ronin. Sí, però la partida així tranquil·leta, al final, li interessa una miqueta a l'equip de Titans Lord, no? Perquè aquest Jinx pugui escalar, sí. Ja veiem que no té flash, per tant, a la mínima que fan aquest puig d'un tira cap enrere, i ja està, intenten agafar prioritat del riu o d'altres zones, i jo és el que crec, que mentre vagin passant els minuts, és bo per Titans Lord. Sí, però a mi em dóna la sensació que al minut 15 SDT proposarà trencar la partida, eh? Perquè, vulguis o no, tens un Lucian Nami, tens un Leblanc, tens aquest Xintao que arribarà al primer ítem... Sí que és veritat que el teu State Fate, doncs, pots esperar encara que escali una miqueta més, però està aplicant pressió. És bona aquesta, eh? La tens completament controlada, i com bé comentes, atenció, perquè s'ha colat aquí el Xintao fins la cuina, que es vol preparar un entrepà a casa de Carlos Encinar, que Gerard no ho veu clar del tot... Satoru Gojo ha tirat el trinket, és que no sé si l'ha tirat, i com que l'han vist netejar, potser s'ho poden arribar a olorar. S'olora, eh? S'olora molt bé aquí, eh? S'olora molt bé... Ai. Ara potser aquest passet, eh? Aquest passet et podria haver sentenciat, però és que hi ha la cobertura per part de la Vex. S'ho imaginen, perquè estan fent el passing cap a la vi, no entenc? Sí. O sigui, no hi ha gaire més. Doncs mira, acaba de saltar, atenció, perquè es mastega poc, finalment acabaran impactant, però això que hauria de ser kill sobre Carlos Encinar. Arriba també la bombolleta, que és espectacular. La paciència dona els seus fruits cop. Era moment de sembrar, era moment de gastar segons en aquest arbust que se li feia de nit. Però quan s'ha fet de nit, les bèsties surten i s'emportava la doble a la de carry del conjunt de CL Titans. No són minut 10, però pràcticament es trenca la partida. Quasi 4.000 d'or de diferència, 3.000 d'or de diferència, no sé sumar. Però tot així, doble pel Lucy encara mateix en el moment de la partida que estem. I serà primer objecte. És una autèntica borrada. Si aquí s'acabarà aquest segador d'essències, també una capa de crític, vull dir... Bons els recursos dels que disposa ara la de carry. I bon moviment, de Xintao. Perquè aquesta R és molt agressiva i ara es va a Bel des dolenta per part de Nievo. I me sorprèn perquè hagués pogut suposar la vida d'aquest havia arribat a la contrabola de Nievo. I ha bastant de mal, perquè d'una dinàmica és el que acaba fallant. I això que pot ser que no treguin la kill, arriba la cura, falta mal. Bueno, que doble l'Evitant Rosso endavant. Li val amb el mal. Base del combo del Nautilus acompanyat a l'Ignacio. Arriba Carlos Encinar. Arriba Carlos Encinar, com ens comenta l'Anioli també. Aquí el Xintao corna cap endavant, potser. Doncs sí, finalment no, que és cert que es cobrirà sobre la torreta, però era mala jugada per al conjunt de Titans Lore. Provava la iniciació Redemption Arc, però és que amb aquesta ultimate, quan és Olale Blanc, té molta, molta, molta mobilitat, gastava fins i tot el Flash Nino per posar-se sota torre. Sí que és veritat que no impactava la bombolla ni Evo. Notícia, novetat i atenció baix, perquè s'està començant a notar la diferència d'ítem. Natus Vinceri partint-li la cara per completa Carlos Encinar. I la jugada hop a la midlane, que veiem com aquesta B anava completament sota torre,
s'acabava salvant, però pràcticament sentenciava la vida del seu, la vida del seu suport, havien de córrer, i finalment sí que era un trade de suport per suport, però crec que li acabava això... sortint beneficis de CLT. Això és bastant dolent, per Titan Dollar, què està passant, perquè si és que hem dit en un boosted fate, doncs ja sabem el que passarà els propers minuts, molt de push, els carrils laterals, i sempre amb la possibilitat de poder portar amb el telèfon amb l'ultimate. Mare meva, el mal damunt de Carlos del final, que pot ser kill, la Babel perfecta, i Redemption Arc tira cap enrere. S'ha trencat la partida un parell de minutets abans. He dit minut 15, però pràcticament ha sigut abans. Atenció de Belvi, que podria estar en problemes, però està arribant el Xinzao a l'ajuda. Està absolutament a tot arreu el jungle del conjunt de Reus. Puja la setena al marcador del conjunt de CL Titans. La partida que es trenca per complet. El tricampió que tira cap endavant. Torna la còpia per esquivar-se l'habilitat de Kaeser. Ara mateix Hobson. 6.002 de diferència, minut 13, 6 Kevin, 6 Àlex per al conjunt de CLT. Per mi la partida està completament trencada, falta simplement acabar de matar el rei. Sí, on va? Qui està buscant aquí el bo de Redemption Arc, que està perdent molt de temps, poca vida, i ja veiem que li roben tota la jungla. Li roben tota la jungla de la part superior i vol anar cap endavant absolutament de totes, de nou, que fa el mateix combo, i clar, Déu-n'hi-do. Tiro la R cap enrere, bastant bé, l'engage cap endavant, finalment, treu la kill lead, no pot perdre. No! Que sí! Les cargues de profunditat que arribaven, i el R compensa que s'emporta la Vex, però crec que no serveix de gaire, la veritat. Per mi es torna a equivocar aquí Redemption Arc tirant l'ultimate en aquesta LeBlanc. I veiem repetició de la jugada a la botlane. El sacrifici que partia per complet a Carlos Encinar, llavors el tanquejava el Nautilus, però molt i molt mal en mans de, molt i molt mal per part d'aquest Lucian. No era suficient la tanquejada per part de Leviathan Risu, i això que era una doble. 4 kills i el marcador de la de carry del conjunt de Reus. Camí del segon ítem. Encara no ha acabat el primer, aquesta Jinx. La partida, està vinguent abans per moment, Cop sobre la taula del conjunt de CLT. Que ve de moment, almenys, amb les coses clares en aquesta primera partida. Està sent el mateix guió de la sèrie que ja va disputar de quarts de final de Titan Dollar l'altre dia, on perdia descaradament aquesta primera partida d'on Dragon Gaming, i després sí que podia remuntar, però clar, és CL Titan, però pinta que poden ser una miqueta millors que Dragon Gaming. Amb tots els respectes a Dragon Gaming, CL Titans, jo crec que sí, potser deixar escapar un 1-0, guanyar-li dues partides a CL Titans ho veig complicat, la veritat. No, o sigui, guanyar-li és possible, però no caient a la primera d'aquesta manera, no? Potser fan un reset mental i ara es tornen aquí autèntics dos del League of Legends. El que pica el sacrifici és història. Pica molt damunt d'un nou tiro, que ve 7 i 7. Mira, atenció, que arriba Double Beat! Arriba la Melvim amb la carta groga preparada, arriba l'àrbit, has fet una entrada perillosa, finalment tira de cap endarrere, atenció perquè el Tintau fica dintre d'aquest Heraldo per Kimpaki, busca l'iniciació Redemption Arc, atenció perquè podria entrar Kaiser amb tot, està, té la carga de la ulti sobre Showmaker, però és que passa l'escombra, arriba el jungle de Reus, per passar l'escombra Oda, atenció perquè tirarà cap endavant, la primera una altra, que cau en mans de Nino, que passa l'escombra al conjunt de Reus, minut 15, van cap endavant amb el Lucian, volen trencar la partida en absolut, arriba el destí final, arriba el tricampió, és Faker de la catalana, és Nino, amb una triple, sentència pràcticament la partida, 10.000 d'or de diferència, minut 16, pràcticament trencada per complet, aquesta primera partida de les semifinals. Sí, s'ha trencat, ara sí que sí del tot, al minut 16, 10 cas de diferència. Són molts recursos al favor de l'equip de Reus, i aquí tenim la repetició. No, al principi no pintava malament la jugada, però és que aguantava molt el Xinzao, ja veiem que la vida dels jugadors de Titan Dollar estava molt debilitada, i després ja t'he dit, el Lucian s'ha tornat boig, i efectivament no era mala la idea, no?, d'intentar amb la passiva deixar-lo clavat sota torre, però després entrant la LeBlanc i el Twisted Fate rematàvem la. I Nino, no?, que potser havia estat bastant suprimit en aquests minuts inicials, on hem vist Redemption Arc apareixent fins a 3 vegades a la zona central, no?, i potser no havia tingut oportunitat de posar-se per endavant. Ja va 6-1 amb aquesta LeBlanc ara mateix, en un punt molt i molt dolç, tota la composició del conjunt de CLT Hop. Veig poques opcions ara mateix de remuntar això per al conjunt de Tarragona. Sí, jo crec que aniran per la via ràpida, i anem a veure que no vulguin
buscar ja anar a picar aquests enemidors, eh? Perquè no, fins i tot les torres d'anex, eh? Perquè l'avantatge és molt ampli ara mateix. Mare meva, l'estoc és molt bo també, mare meva, que arriba, va cap endavant. Ni baixant com vola. Els és absolutament igual, arriba l'ulti de la vida pel combo de la Vex. No fa mal la Vex. Anar a fer alguna cosa de bon de l'ulti, però no serveix de res, passa a les combres. Detalls de Mamioli, serà per aquí, demà sembla. No sé si anem en el meu minut 20. Atenció, perquè podria passar davant de la partida més ràpida de tota la temporada. Té les coses molt clares. Saps que és l'únic que pot parar i tornar a posar la germania de Nino per sobre d'absolutament tothom, guanyar la segona i igualar el conjunt de Green Dolphins. No sé si arribarem a minut 18. Això és història, senyores i senyors. 17 minuts 55 segons. Acaba la partida del conjunt de Reu. Això és pura història en una semifinal, Hop. Mare de Déu, l'estompejada. Compte perquè com planteges ara el mapa que queda, o els dos mapes que queden. No, complicat, complicat, eh? Sens dubte, el que acabem de viure per l'equip de Titan Lord, no t'esperes caure en tan poc temps, però al final també és que és el que et deia, eh? L'avi s'està quedant per enrere, me recorda una mica el que està passant l'altre dia, i ja ho vèiem que l'avi entrava, no podia fer res, el Xinzao s'hi quedava pel mig, i simplement la Leblanc a mans de Nino i el Lucian, doncs, que anava netejant la lluita, han sigut domini arreu del mapa. És que a dalt una miqueta al principi, però és que també... A dalt el teu estat feita ha tingut pressió tota l'estona. Sí, però almenys no ha tret allò un avantatge tan determinant com ha tret la Leblanc o ha tret el Lucian a línia, jo crec. Sí, però també ha estat... Però també ha estat una mica l'artífex de que el fet de tenir pressió dalt, la via dalt no podia anar. O sigui, el Xinzao podia envair pràcticament a plaer o podia dominar tota la zona superior. Redemption Arc es quedava molt limitat a la zona central, però és que la Leblanc, des del minut 1, també pràcticament tenia pressió tota l'estona. A baix tens un Lucian Nami, guanyaran sempre la pressió contra un Stylus Jinx a partir de nivell 3. Acabo de veure una cosa dura, eh? 1361 de mal la via en 17 minuts. 1361? De mal. Hòstia. Nautilus ha fet el doble, per exemple. És que és un pic que, de moment, tant Dragon's Game com també SLT l'ha sapigut castigar i no crec que el tornem a veure en aquesta segona partida, sincerament. No sé, jo crec que el pla de partida de SLT ha estat perfectament executat. O sigui, sabien que l'early game no l'havien de liar, que simplement havien d'aprofitar les pressions, pressionar. Tenien tres línies guanyadores amb un Twisted Fate a dalt contra un Cassante. És un counter que hem vist moltes vegades. Saps que la pressió la tindràs, almenys que no escali molt i llavors el Cassante sigui hipertanque i et pugui buscar el contra 1 i tal. La pressió dalt la tindràs en la majoria d'inici a partida. Tens una Leblanc contra Vex, sí que és veritat que la Vex pot netejar, però també ho hem vist mil cops quan Toro Alpha jugava a Vex, que pots aguantar, pots netejar les línies, però... acabes sempre sota torre i esperant que et puxegin per tu simplement tornar la onada, costa tenir pressió, i a més contra Nino amb Leblanc, que és un personatge que està supercòmode, i a baix tens un Lucian Nami, o sigui, han pogut jugar a plaer, sabien que en aquest minut 12, entre minut 12 i minut 15, en funció de com estiguessin els objectius i com estiguessin les línies, havien d'explotar, i jo ho he dit, hi ha hagut un moment que he dit, a minut 15 rebenta la partida, i ha sigut dir això, i era en minut 12, minut 13, hem començat a rebentar la partida, saps? No sé si ha sigut la maledicció del caster o l'encertada, eh? Perquè bueno, ho has anticipat, ja sé jo què dius. No, moltes partides de LOL, moltes partides de LOL. Per alguna que enganxo, a vegades quan dius moltes coses, alguna sort. Però per mi ha estat la jugada de bot, no? La que veiem que el Xinzao s'esperava fins l'últim arbust, llavors Carlos Encinar tenia mal posicionada la línia, s'havia d'avançar, hi havia molta paciència, ho ha jugat molt bé allà a SLT, s'ha esperat tot el que s'havia d'esperar, traquejant la rotació de la midlane i de la B, entenent que no arribaven, treus una doble bot i a partir d'aquí és el moment de marxar més, estem en un punt millor, on els nostres personatges per composició són millors en aquest midgame, és el moment d'apretar l'accelerador i la partida s'ha acabat, no ha arribat als 18 minuts, 17:59. Crec que no cal ni mirar-ho, però jo podria assegurar i posar-la amb el foc, que és la partida més ràpida que hem tingut en tota la temporada. Hobby, això és una mica... La de l'altre dia era el contra Green Dolphins, els desempats. 18 i algo, però també va ser ràpida. Les sí. Tenim traquejades, però jo diria que no, eh? Mira, desempats... No, aquí, pel que posa... No sé, potser no es van entrar els resultats. Ja que, bueno, no es van entrar bé els resultats, llavors ho acabaré de repassar. Però sí, jo crec que és la partida més ràpida de tota la temporada i amb bastants segons de diferència, no és que hagi anat per un segon. O sigui... Ojo! I és el que diguem ara.
És el que dèiem, no? Jo crec que totes les apostes Hop partien com a favorit SDT, sí que jo crec que és l'eliminatòria més renyida, més igualada, sí que SDT potser està un escalonet per davant, però... Tu deies, a veure, ara, no? ara també ha d'entrar l'staff, no? El coach, a veure després del que he vist, com pot redirigir una mica l'equip, també el mental dels propis jugadors, de dir al final, no? I no passa res, l'altre dia també estàvem en aquesta situació i ho vam acabar traient endavant, vull dir, hi ha diferents factors de com se pot encarar. I... Clar, però tu a l'inici del streaming has dit, hòstia, jo crec que el gran ventall de probabilitats de Titans Lore de passar en aquesta sèrie és que faci la primera. Sí. Però és que no és que només no hagis fet la primera, és que t'has estompejat la primera. Ha passat el pitjor que podia passar, o sigui, perdre la primera i perdre-la sense tenir cap tipus d'opció, però s'ha de confiar. Sí, aviam, Titans Lore que té un staff a darrere que corren fort, que preparen els partits, que saben com afrontar-los, i veurem, no? Doncs si com bé dius... aquestes paraules, aquesta motivació, aquest temps de descans, els hi poden servir per fer un canvi de xip i plantejar una altra cosa. Però és que, clar, com plantejaries tu la partida? Perquè jo... Ah, vale, han buscat una composició d'escalar, d'intentar fer tortugueta, de no... Sí, clar, doncs... Però és que et veus... Una composició de tortugueta, però amb una Vic, clar, si... Ja, també. Si és això i es queda per enrere, no pot farmejar, li donen els campaments de dalt, tal, agafa un altre estil de jungla, no? Potser... Sí, potser el canvi passa per canviar aquesta jungla, perquè és el que et dic. Perquè ara realment, després d'aquesta partida, Hop, creus que Titans Lore pot plantejar una composició d'early i jugar early contra Sele Titans? Aquí jo veig una aposta completament arriscada. És complicat, la veritat. Perquè Sele Titans, per mi, és dels equips que té l'estil més marcat, sobretot a moda, que ho deix... l'eminència en quant a aquest estil de joc de treure molt avantatge al principi i fer un snowball molt gran guanyant des de l'early. L'altre dia, que ho estava buscant ara, van començar amb la B, Titan Lore, i després van fer un doble Skarner a la jungla. Clar, aquesta primera partida de l'Skarner, per exemple, l'ha banejat des de les Titans, perquè van veure que és el que els va funcionar molt bé, ha sigut el primer ban, si no m'equivoco, vull dir. Veurem, però jo crec que ha de ser un jungler més d'aquest estil, de jugar per l'equip, que t'escali... la de carry i per què no? Després el 5 contra 5, si la teva composició és millor, pots acabar-ho guanyant. Sí, sí, jo crec que Titans Lore, pel que ha demostrat tota la temporada, és un equip molt fort en teamfights, en setejar objectius i en jugar, no?, en aquests minuts més tardius, on està la partida igualada, que tens aquesta pressió i tal, i aquí és on s'ha fet molt fort. Titans Lore ha guanyat moltes partides això, no? A aguantar les línies, a no cedir avantatges ni cometre errors no forçats, i llavors un cop s'ha de jugar per objectius importants, un cop hem de fer un 5 contra 5, és on realment Titans Lore jo crec que on te brilla més, no? Amb un Carlos Encinar si està enxufat, amb Kaiser doncs jugant, amb un Ronin també espectacular molts cops, no? Buscant flanquejos amb diferents personatges. Per tant, clar, el problema és com... quina composició planteges per arribar, no?, en aquesta fase on tu estàs còmode i SLT probablement pateixi més. L'altre dia Ronin, per exemple, que va migrar cap a l'Aatrox, un personatge molt més carry, va fer camí l'Aatrox després de perdre la primera partida. Veurem, però sí que potser donar una mica... per què no? És que clar, és que davant té Doble, que ve de guanyar l'últim split amb Green Dolphins. És que... podria aixecar-ne dos seguides, eh? No sé si algú ha fet mai, de dos seguides, ho hauria de repassar. Crec que Nino sí que va fer dos seguides. Amb clubs diferents. Potser, no? A veure, va fer Harang i Guinea Pig, no? Va fer Harang, correcte, la segona final, i tercera final amb Guinea Pig, correcte. Però seguides. Seguides, sí, sí. Doncs sí. Veurem. Veurem, perquè molts fronts oberts, el que està clar és que Sele Titans ha estompejat aquesta primera partida. Nosaltres el que farem serà, una pausa superbreu, un minutet de pausa, i tornem aquí per seguir analitzant el que pot passar en aquest segon mapa d'aquestes semifinals, i veurem si Titans Lore fa el reverse sweep o pel contrari, Sele Titans tanca i sentencia ja la sèrie. I compartiu el directe, que això està sent molt ràpid, i a veure si la gent aquí vindrà i dirà ja s'ha acabat, vinga, va, compartir, que tothom entri. Vinga, superbi. Vinga, fins ara, gent. Ciao. Treu la llengua. Treu la llengua fora, al carrer, quan et creuis amb més gent. Encara que vagis amb pressa, saluda sempre traient la llengua.
Quan juguis a l'escola, al pati o al parc, treu la llengua. A les extraescolars, extra de llengua. Treu la llengua quan facis un directe o comentis un partit. Que si marca no marques, treguis la llengua. Influencia traient la llengua o viciant-te un joc amb amics. Treu la llengua quan llistis a la dreta, en una primera cita, abans d'un primer petó. Que els petons de debò es fan amb la llengua. Treu la llengua arreu i amb tothom, estiguis de pas o et quedis per sempre. Fes-ho com vulguis, però deixa't anar i treu la llengua al parlar. Treu la llengua. Comparteix el català. Dirà que s'acaba morint. Ha estat molt, però que molt tocat l'equip de GDG, Roger. Sí, ojo, que ara es tirava aquí en l'ultimate la detonació ignia. Com que ja està més flash, sobre. Seria complicat moltíssim, perquè ja just amb un guard, jo de mate no gastaria ningú flash, perquè s'acaba important inclús també a la 3 de
Scars amb Yurik, l'agressiva, la suport de l'equip gironi, i també morirà l'Ari. Li tirava el crema, inclús també arribarà aquí Pankyu. Compte aquí, que apareixia a casa amb el TPR, porta la kill. Sobre Kat, s'agafa aquí a Kat, però no hi ha aquests a sobre, tot i que acabava caient amb els amb Yurik. Arriba l'últim per part de l'Skarner i també un combo juntament en la xalla. Acabarà sent això, un combo espectacular de l'equip de Evolves, que sembla que està tocant ara mateix la final. Ara sí que sí, sembla que volen acabar, volen tirar endavant amb tots, volen... Que ve el tron triomfal, ja, ja. No arriba la definitiva. Ojo que arriba la de l'Skarner, intentaran matar aquí a Bruno, però que no li ha donat res. Ojo que això pot ser un fet de Perú. Doncs, senyores i senyors, tornem a estar aquí. Petita pausa, dos minutets perquè aneu a buscar un refrigeri, perquè us aneu a escalfar el sopar, perquè això no para. La primera partida, que era molt i molt i molt ràpida, canviem el hop, presentem aquí el meu company Eric. Eric, com estàs? Com has vist aquesta primera partida? I què augures per aquesta segona? Doncs tota l'escombrada, no? El que hem vist ara de l'equip de SL Titans, sense opció alguna, no? Li han trepitjat el coll a l'equip de Titans Lore i no han aixecat el peu. Per tant, doncs, a veure què acaba succeint en aquesta segona. Però complicades, no? Les coses per Tarragona noves, doncs, que a veure, no? Si torna a ser una mica fruit, no? De com va passar precisament l'altra vegada i acabem passant de ronda, però no pintant tan bé aquesta vegada les coses. No, jo he vist un SLT molt posat a la partida, amb un pla de partida molt, molt clau, ho hem estat comentant amb el Hop, no?, abans d'aquesta pausa, per la gent que s'acabi d'incorporar. Doncs que estem en aquesta fase de semifinals, on el quadre, ep, ens posaran el quadre, en 3, 2, 1, entre quadre, becarios, no?, aquí. Com es nota, que a vegades, Eric, pues, sí. És el que té, no?, reducció de pressupost, hem de contractar becaris... No, és broma, és broma. Doncs aquí tenim el quadre on te veiem, no? Aquest enfrontament inferior on hi ha SL Titans contra Titans Lore, que és el que estem veient avui. Demà acabarem aquest Green Dolphins contra Família Iogurt. I el dijous, doncs, que s'enfrontaran els dos guanyadors d'aquestes sèries per ser l'únic equip, un d'aquests quatre equips que juguen, no?, en aquesta fase de semifinals, doncs un serà el que acompanyarà a Egoats i a l'Alt, que estan esperant en aquesta fase presencial que tindrem el dia 22 de juny a Sant Just d'Esvern. S'estan començant a preparar moltes coses, s'està començant a fer molt de xup-xup, Eric. Jo tinc ganes, sincerament, de que arribi el cap de setmana el 22, que és cap de setmana el Sant Joan, i veure què pot passar amb aquests tres equips que tindrem en el presencial. Sí, podríem tirar petardos, no?, en el presencial. Jo crec que estaria guai, alguna cosa així, alguna traqueta, no?, podria estar interessant. Però bueno, aquest presencial que és totalment explosiu, no? Podríem dir aquest Sant Joan, a veure què acaba passant, no? Sabem que tenim aquests semis que escollien precisament els jugadors. Hauríem de posar, no?, també noves, com fiquen allà a la Champions, un Road to Sant Just d'Esvern. Però una cosa, Toro, tu saps on està Sant Just d'Esvern o què, tio? Sant Just d'Esvern està literalment a Barcelona, o sigui, és a 20 minuts en bus des de Sants, que Sants està a tomar pel cul. Però, o sigui... Bueno, i la música aquesta com africana que tenim de fondo, històrica també et diré. Tio, que estem parlant de que en metro la majoria de gent en 15 minuts s'hi planta a Sant Just d'Esvern, eh? De gent de Barna, eh? O sigui, queixar-se més ja, no? Clar, o sigui, bueno, si les finals són a Puigverd-Lleida, puc entendre que mínimament diguis, hòstia, està tomat pel cul. Però és que si et queixes que estan a Sant Just d'Esvern, bueno, si vols venir amb Toro Alfa i muntem a casa teva l'escenari, saps? I llavors potser no et queixes. Ah, en el Big Sim sembla que li quedava just davant de casa, Toro Alfa, eh? Sí, el Toro Farsa ara, Toro Farsa. L'han renomenat per Twitter. Com a Toro Farsa, m'ha agradat bastant. Però sí, sí. Home, estaria interessant, no?, que arribés Família Iogurt noves, que vinguessin els macedonis, que... Buah! Com s'ho faria, eh? Com... Balliu
Veieu tombones i cadires, hauria de patrocinar fort, eh? Perquè per portar el jungle macedoni i el suport francès, o sigui, ojo, eh? Ojo amb família iogurt, però té una, evidentment té una run molt complicada, demà contra Green Dolphins, millor classificat, o sigui, empat a la primera posició, per desempats es va quedar fora, ja ha de jugar aquesta fase de playoff. Però evidentment, lo de demà és complicat per família iogurt. Seria històric si la traguessin, però tot i així, sí que, evidentment, llicència per somiar, Eric. Doncs sí, família iogurt, doncs que jugarà demà els que juguen avui. Doncs són aquests dos que tenim al costat. Les prediccions, que ja les teniu al chat perquè veieu, doncs, les dues composicions i valoreu, no? Qui no us agrada més de noves. Ve coses bastant interessants, ve el Blitzcrank, aquesta Tristana, la Gwen, l'equip de Celetite, doncs que són una composició bastant agressiva, i compta amb aquest Cassante, que precisament l'escollia l'equip tarragoní, a veure com s'acaba definint aquest derbi, però ve que dos composicions bastant picants. Sí, jo crec que canvi per part de Titans Lore, que han decidit doncs, que ja no estaven farts, deixen aquest last pick per aquesta Fiora, veurem, a Ronin amb aquesta Fiora, si pot buscar-li una mica a les pessigolles a Cassante. Abans era Ronin, no?, el que piquejava Cassante, i doncs que es menjava aquest, entre cometes, counterpick de Twisted Fate, doncs ara ell piqueja Cassante i bueno, no, perdó, el top laner de CLT que piqueja Cassante, i és Doubleby, i és ell el que ha de respondre a Ronin amb aquesta Fiora. Veurem perquè a baix tindrem combo de ganxos, tindrem aquest Blitzcrank, veurem qui està més encertat. Aquest Thresh que té molta sinergia, no?, amb aquest Aphelios, per tant és una cosa que estem acostumats a veure. I a la zona central molt de compte, aquesta Tristana per part de CLT, per part de Nino contra Syndra, un personatge una mica més tranquil. Veurem com ho juguen, perquè sí que és veritat que la Tristana se't pot saltar endavant, però tu amb el dispersar als dèbils, doncs que tens bastanta protecció, no?, buscant aquest stun i simplement doncs mantenir-te a distància. Sí, sobretot jo crec que la labor de Tristana estarà més en controlar la onada. Els dos tenen una gran facilitat a l'hora de netejar-les, per tant és importantíssim, no?, que aquests tradejos doncs et surtin bastant al favor, perquè quedar-te sol a la línia doncs pot significar perdre la pressió d'una part tan important com és la central, no? Llavors, cara a aquests objectius és importantíssim doncs que el midlaner resetegi bé just abans de que arribi el moment d'apretar la onada decisiva, la qual doncs serà bastant propera, no?, quan s'apropi el temps de l'objectiu. A veure què acaba succeint també a la part inferior del mapa. Ve coses interessants, m'agradava veure, no?, aquesta Ashe, a veure com l'acaben jugant, no?, amb aquest Blitzcrank. És una botlane bastant agressiva, pots anar amenaçant tot el rato amb el ganxo, per tant, doncs, tens aquí una gran oportunitat. Important també, doncs, que amb l'Ashe acabis, doncs, netejant tota la visió que puguis, no?, aprofitant aquesta E a noves, la qual, doncs, t'aporta aquesta petita cosa extra per tenir traquejat un Xinzhao que hauria de tenir la batuta, sobretot els primers minuts de la partida. Doncs sí, com bé comentes, el Xinzhao que abans era el que posava pressió en mans d'Oda, i de cara traurà aquestes màgies a passejar amb aquesta Gwen, veurem si pot... bueno, què passa, no? Gwen jungla no és un personatge que tinguem gaire vist, i mira, arribava aquí Lluc, diu que acaba d'entrar, i sense punts de canal directament, o apostant absolutament tot a favor de Titans Lore, compta perquè podries donar la campanada. Això, evidentment, és League of Legends, pot passar el que sigui, i podries donar la campanada ara mateix que tens molt a guanyar i poc a perdre. Doncs sí, si tens pocs punts, doncs poc a perdre, com tu dius a noves, un moviment bastant de família iogurt, no? Todo al rojo i que passi el que hagi de passar. A veure, no? Bueno, no és una mala opció, sobretot perquè molta gent, no?, veient aquesta primera partida, doncs aposta de manera bastant ferma per l'equip de CLT Titans. Per tant, a veure, no?, si surt bé aquesta jugada. Un equip de CLT Titans, recordem que és el vigent campió, precisament de l'esplit de primavera, ho feien en el Dixi. Ah, vale, sí, contra família iogurt, en aquell 3-0 a noves, que suposo que tindràs recordat, no?, com un d'aquests somnis trencats. Bueno, records, no? Girona que estem plens de ferides, que, bueno, vam aconseguir sanar-les a casa i aixecar la nostra primera. I veurem si aquest any, perquè podríem entrar en un cicle que no m'agrada, perquè GDG ha guanyat a les 2 de Lleida, SL Titans, si guanya aquesta final, guanyaria a les 2 de Barcelona, i llavors veuríem si és a Girona i l'Alt pot seguir amb el cicle,
o no. De moment, Green Dolphins, que és l'únic club de tota la història que té dos competicions, evidentment de la història moderna de GameSports Electronics, les que no eren amb color no les contem, no? Les que no eren amb copa i en format presencial i tal. Les de Franco no valen. Exacte, exacte. Les de que eren una lliga on hi havia CDKs per tant team i tal, no es compten. A la Maroteca queden guardades des de la història moderna, evidentment, que hi ha coses abans de Crist, no? Abans d'aquell Big C que ens va marcar tots, aquell de Dream Makers, aquella final de CDK contra Dream Makers, que guanyava Dream Makers 3-0, que va ser la primera, no?, en presencial, la primera ja amb una copa amb condicions, i allà va ser una mica un abans i un després en el format en competitiu. Han anat canviant moltes coses, hem pujat que 14 equips, es va jugar jornades partides, no jornades partides, tot en un dia, una volta, anada i tornada, format Swiss a Valorant, bueno, hi ha hagut mil canvis, però el que són la història moderna, que hi ha, si no m'equivoco, 6 equips que han guanyat copes diferents, i només GDG n'ha guanyat 2. Cap equip n'ha guanyat 2 de consecutives, ara mateix l'únic equip que podria fer seria GDG, per tant, posant la tercera i a part 2 de consecutives, per tant, el conjunt de Green Dolphins que té molta història per escriure. Doncs sí, és curiós, no?, que l'equip de Green Dolphins doncs sigui l'únic capaç de fer-ho. No està en el seu millor moment. Recordem, no?, que perdien precisament aquells desempats, els quals doncs els feien relegar, no?, finalment fins a aquesta tercera plaça i haver de passar, no?, per aquest playoff al qual doncs et podies estalviar. I és una pena, no?, per alguns equips doncs que, com Green Dolphins, que acaben passant per aquí, perquè la temporada que feien, no?, els tres punters de la Lliga Noves, era l'absolut somni. Els tres, doncs, que només havien perdut, em sembla, entre tots 5 partides. Per tant, sí, és que és una autèntica barbaritat, no?, els resultats que teníem de lo apretats que eren. Per tant, esperen, no?, en el presencial l'equip de l'Ali i d'Eagles, que és un Eagles, jo crec, que el més fort, no?, que hem vist fins que van entrar a la competició. Sí, totalment. Jo crec que Eagles aquest any té una aposta molt clara, buscant aquests, no?, midlaner també, que ja té 2 en el seu palmarès, si no m'equivoco. I està per veure. I és que ja poden passar moltes coses en aquesta final. Per mi és de les finals més importants a nivell de lore que tindrem per sempre, perquè si Nino no guanya aquesta, estaríem parlant de 1, perd sí o sí, perquè tant a l'Al com a Egoats hi han jugadors que tenen 2 copes. Hi ha Cats a l'Al, Miyuri, Kets, etcètera, etcètera. Per tant, deixaria de ser l'únic jugador de la competició en tenir-ne 3. Això és... pot ser molt important, pot ser el final d'era, diguéssim, el final de l'era Nino, ja. L'hegemonia ja, doncs, s'ha trencat per complet, va dominar les fases inicials de la competició, però s'ha eliminat. O no, ara mateix és l'únic SLT, si fa la run, és l'únic equip que pot parar-ho, que això no passi, no? I a sobre donar-li una copa més d'avantatge a Nino. Eagles podria ser el primer club, bueno, podrien portar-se la primera i seguir sumant a la llista, l'alt que podria ser i posar la segona, moltes coses. És que m'agrada ja, Eric, de que els equips ja portin uns quants splits amb nosaltres, que les organitzacions ja estiguin formades, que ens coneixem tots entre tots, que els jugadors canvien d'equips però es mantinguin jugant amb nosaltres, que al final és lo guai, perquè crea totes aquestes històries, tot aquest entramat que es va fent gran cada vegada i això, no?, que al final... Hòstia, és guai que ja puguem dir, vale, doncs Green Dolphins n'ha guanyat 2, si guanya la tercera i tal. Això li dona molta vidilla a la competició i fa que sigui molt, tot molt més divertit i molt més èpic. Doncs sí, Green Dolphins també. No sé, Ibama, no?, com ho tindrà per jugar aquesta fase final, o si li comptaria el torneig en el cas de que guanyés Green Dolphins. No, no li comptaria perquè va jugar com a suplent en aquesta fase regular, però a la presentació, diguéssim, dels rosters que van a playoff són els que nosaltres els hi contem com a jugadors. O sigui, has d'haver jugat un partit de la final perquè et contem la copa, mínim. Clar, no sé com ho tindrà per jugar. Suposo jo que crec que complicat, perquè crec que està d'Erasmus a Itàlia, que va fer el favor en aquestes primeres jornades de la fase regular, i jo crec que Green Dolphins no comptarà amb el... No, perquè si no hi va mal, també podria aconseguir-ne 3, en aquest sentit. Sí, llavors, sí. Llavors aquest Erasmus, doncs, que l'apartarà, no?, de la possibilitat també de tornar-se un dels tricampions possibles d'aquesta competició. No sé si hi ha algun altre
jugador que compartissin roster, crec que el suport de Green Dolphins també era... Sí, però Aiden ja no competeix. Sí, sí, exacte. Per tant, Aiden cada moment es quedarà amb dos. Lever, diria que no. No, és que no sé si ha fet tampoc els partits mínims, si bé i ha fet els partits mínims per normativa. Bueno, sí, jo crec que sí que deu haver fet els partits mínims, són 4 en aquest format. Sí. Però clar, vol dir que hauria de venir i jugar mínim una partida de la final. Llavors és quan se't compta la Copa com a guanyada, si no, doncs evidentment que no... Com que els equips... Encara els hi falta una mica d'estabilitat. Sí. I de tenir, no? Mantenir el mateix bloc sempre, doncs clar, tothom hi hauria, que sé, l'Al que ha jugat amb bastants suplents aquesta temporada, no? Imagina que guanya l'Al, doncs hi haurien 7 persones o 8 persones que haurien guanyat la Copa, no? Al final... Bueno, això és com allò de la Champions, no? Que quan el Barça la va guanyar es veu que Douglas Costa i jugadors que no havien jugat mai tenien la Champions. Clar, bueno, sí. I guanyaven un plus. Clar, ningú imaginava, no? Que aquest tio no va guanyar mai una Champions. Bueno, hi havia un jugador, el jugador suplent de G2, crec, o no sé de quin equip era... Que crec que tenia... Hòstia, sí. No me'n recordo com es diu, tio. Ah, en Promiscuo. Sí, en Promiscuo. Que no té el Mundial, però té una final de Mundial, té un segon lloc, crec que té un MSI. MSI el té, sí. Té un MSI i tal, i no ha jugat ni un minut, no? Però bueno. Bueno, és el que jo... No, l'MSI juraria que sí que va acabar jugant algun minut. I algun Alec també juraria, quan el Mike X es va lesionar del canell. Podria ser, ho hauríem de repassar. Anem a repassar nosaltres també una mica les prediccions. A veure qui s'ha quedat fora. De moment tothom que ha apostat per Titans Lore, doncs que ràpid han hagut de baixar del carro. Atenció, perquè tenim el nostre líder personal d'aquest torneig de prediccions de casters, que recordem que... Crec que tots li paguen un sopar, o no sé com anava la juguesca que van fer entre els comentaristes... Però compte perquè Hop falla la primera, eh? De moment en aquesta fase de playoff no estàs sent molt encertat. De moment tu, Eric, que ja pràcticament has apostat una mica tot el verd, podríem dir. Sí. I no està sortint. Jo de moment estic dintre, eh? Ara necessito una victòria de Titans Lore i m'aniria bé, perquè vulguis o no, sumaria victòria si hi ha 3. Sumaria 3 puntets que molts s'escaparien. Doncs sí, a veure què acaba succeint aquesta partida. Alguns que hem apostat per l'equip de Titans Lore, a veure... No, el Silf ha apostat per un empat, veig. Sí, és increïble. El Silf... El Silf diu... El Silf és una mica... Siguem tots feliços. Bueno, en Silf ha dit 2 partides i a la tercera es cau el LOL. Ningú perd, ningú guanya... Ojalà que no. És la seva aposta. Si encerta aquesta, ojo, eh? Si encerta aquesta, ojo, eh? Tu, Eric, per demà apostant aquí, donant-li el caramelet a Família Yogurt a la segona partida, però Green Dolphins en portant. Sí, no, Green Dolphins és un equip que m'està tractant bé, diguem, aquesta split. Per tant, en forma d'agraïment, doncs els hi donem, no? La victòria. Així que, bueno... Jo he fet una mica al revés que tu. Bueno, no, per sorpresa de ningú, no, a Noves? Sí, però jo he dit que la primera la guanya Green Dolphins. I llavors, miracle run històrica de Família Yogurt, Sir Francis traguent-se la samarreta a l'últim minut i tal. Reacció, no?, de Família Yogurt. Se'ls dona bé a Família Yogurt, eh? Quan estan a punt d'anar-se, doncs, reaccionar. Sí, però demà, Eric, demà és complicat, eh? Demà... Has de somiar molt, eh? Has de fer un esforç molt gran per somiar... en les possibilitats que hi ha demà per part de Família Yogurt, eh? Jo em sap greu, però veig molt fora Green Dolphins. Jo crec que Green Dolphins... veient primer aquesta sèrie d'avui, crec que SLT té bastanta part de guanyar. O sigui, crec que després de la partida que ha durat 17 minuts, crec que SLT és bastant favorit per emportar-se ja, o bueno, potser en un tercer mapa, però dubto que deixin escapar aquesta sèrie. I demà crec que és bastant favorit i bastant probable que passi Green Dolphins i crec que és una lluita, o sigui, la final que es queda el dijous són dos bèsties, eh? O sigui, una de les bèsties es queda fora, això està clar. Però un Green Dolphins contra SLT és un xoc de titans, eh? Dabelby, Nino, Oda... Hòstia, ojo, eh? Makita... Sí, no, són autèntics jugadorassos. A veure, no?, com acaba això, succeint, però bueno, també ve en una forma molt bona l'equip de Família Yogurt. Recordem, doncs, que ha guanyat, sí. No? Ha guanyat pràcticament les... No sé si les últimes partides s'ha deixat algun mapa pel camí.
Per tant, compte, família Iogurt, compte, perquè també ja estem a l'esquerda nova. Ara sí que començarem la que pot ser l'última partida del dia, o potser ens poden forçar la tercera i que haguem d'acabar una miqueta més tard l'streaming. Ojito, eh? Ojalà, eh? L'equip del costat blau està determinat si pleguem després d'aquesta. I nois, una mica més. Compartim el directe, que som 38 persones, m'està ofenguint bastant aquest número. Compartiu el directe amb els aficionats, els clubs, els companys. Fotem-li una mica de gas a l'streaming, perquè això, sincerament, no pot ser. 38 per unes semifinals de competició em sembla un número bastant greu. I comencem a espavilar tots una mica. Veurem si també ho fa Titans Lore i pot treure aquesta partida endavant. 1-0 a favor del conjunt de CLE Titans, partida que ha durat exactament 17 minuts i 59 segons l'anterior. Veurem si aquesta segueix el mateix tarannà o no, o pel contrari, Titans Lore pot fer més la tortugueta i tenir alguna opció més de contestar i posar l'1-1 al marcador d'aquestes semifinals. De moment, buscava per la zona superior el conjunt de Titans Lore algun tipus d'acció. Col·loquen simplement visió, no hi haurà ni sessió. I atenció, Dabelby passant-ho malament en aquests primers trades, però com de perquè Ronin també s'emporta alguna que altra bufetada. Doncs sí, que Ronin, que començava ja a rebre una miqueta el mal, i de moment aquí ni, no? Doncs que es permetia el luxe, no? De mantenir Kaiser a sota de la torreta Dabelby. Doncs que patirà una mica, no? Contra aquesta Fiora Ronin, que hauria de tenir, almenys amb aquest mal... Què buscaria, bo? Doncs una miqueta d'avantatge, i compta amb el robot, amb l'esquina aquesta, amb l'Iska. Ojo! I atenció, perquè hi ha hagut assassinat mentre hi ha acció a la part inferior del mapa. Li ha robat, li ha robat amb el... No feia Leviathan, digues, a noves... Li ha anat, li ha donat la volta aquí, Oda. Li ha robat el buff Forret amb l'Smite i l'ha matat, i a sobre li robarà la jungla. Ara mateix és un drama el conjunt de Titans Lore. La jungla té un autèntic problema, perquè aquest Xin Zhao ha mort, és nivell 1 i ha de començar sense cap tipus de leash. Oda, que comença amb aquest primer assassinat i a sobre puguent permetre-se envair, no ho podrà fer el Xin Zhao, perquè suposo que Oda anirà ràpidament a buscar la cobertura. Per tant, molt de compte, perquè podria ser determinant aquesta primera sang que ha caigut en mans del jungle del conjunt de Reus. Doncs el que tu comentes, no? Aquesta primera sang que podria ser molt, però que molt important, mentre Dabelby comença a patir aquí contra Ronin. Ja sap, jo crec que la línia se li complicarà una miqueta al l'exjugador de l'equip de Green Dolphins. Per tant, doncs aguanta, no? Com pot amb aquest Cassante. Al final el que necessites també a Novas, doncs, és que passi el temps i que guanyis una miqueta de força contra aquí, perquè Carlos Encinar activava l'arma vermella, comença a filar. I ja que tenim molt de compte, perquè un ganxo de qualsevol dels dos suports pot ser un assassinat. Sí, a més, Anna, que aquesta Ashe, com bé comentes, no? Entre els slows i la pressió d'aquest ganxo de Nievo, doncs que aplica molta pressió en aquesta botlane, ha de mantenir-se tan tranquil·la. Atenció, perquè el ganxo és bo, però hi ha un ganxo en contra. Hauria de Mutrik i a Leviathan. Se l'acaben portant Natus Vincere. Podrien anar a buscar per més, simplement impactaran sobre la torreta. L'intercanvi de bàsics s'hauria de ser favorable per Carlos Encinar. Natus Vincere, que s'hauria de conformar i vaquejar-se. I el que comentava, aquí el jungle, Redemption Arc, doncs que ha pogut netejar la seva zona inferior, però és que també està fent el mateix aquí. Atenció, perquè hi ha gang, arriba! No és gang, simplement és Satoru, és Nievo, que està encantat, que està amb moltes ganes de festa. Punxa'm a la botlane perquè venia el Xin Zhao. Atenció, perquè podria haver-hi kill sobre Natus Vincere. Hauria d'acabar morint l'Ashe, se l'acaben portant aquí. El jungle del conjunt de Titans Lore palia una mica la diferència. Però atenció, Eric, perquè tenim a Oda per la zona. Doncs Oda, que finalment s'ho pensa dues vegades i fa la volta a Novas. I a la jugada aquesta era bastant interessant veure, no? Com mecànicament no ho acabava de fer del tot bé. El suport, al final, el que necessites aquí és quan tires el ganxo intentar fer-ho mentre t'estàs desplaçant i ficant-te darrere del minion, perquè no tingui el rank possible per poder-se tirar sobre tu aquest Blitzcrank, perquè si no, doncs ho té molt, però que molt senzill, perquè només ha de calcar la línia que tu estàs fent amb el teu ganxo. D'aquí ho aprofitava, ho llegia molt, però que molt bé Nievo, i podia treure l'assassinat. Per tant, el Thresh ha de jugar la línia de manera mecànicament bastant coherent, perquè si no, és francament complicat, no?, que tu puguis connectar el ganxo i que sigui favorable pel teu equip. Aprofita molt bé, no?, aquesta situació, almenys Redemption Arc, que aconseguia emportar-se un assassinat, fas que no sigui tan, però que tan desfavorable pel teu equip, però la mort de Carlos Encinar hi ha que evitar-la a tot risc, perquè si no, doncs estem parlant de que aquest Aphelios per darrere. Sí. És l'última esperança, no?, de l'equip del costat vermell.
totalment, eh? I així m'agrada, nois. Intentem acabar de compartir el directe. Se us ha d'amenaçar perquè us poseu a to 50 viewers i sumant. Va, va, va. Jo confio en que podem arribar a 80 abans que s'acabi la partida. Tensió Oda, que vol buscar-li les pessigolles a aquest Xinzao. Molt mal, tot i que hi havia un nivell de diferència. Uf. Atenció, Carlos Encinar, li col·loquen el Pingüar perquè no es pugui moure. I això que és una kill, ho deies, s'ha d'evitar a tot risc que mori la de Carri de Tarragona. No hem vist la iniciació, però segurament venia precedida d'un ganxo d'aquest Blitzcrank. Mor a la de Carri del conjunt de Tarragona. Males notícies. Atenció, perquè volen proposar sobre el tricampió, Eric. Compte, perquè podria estar estonejat. És un Ghost Bay. És un Ghost Bay i se la sap totes a noves. Acabava activant el salt. Això li veiem fer, no? Molt a caps, precisament en l'MSI, en el que calca quan has de fer l'animació. I llavors, doncs, ho pot fer mentre estàs tunejat, no tens perill i a sobre fas que el rival també gasti, no? La seva habilitat, molt, però que molt hàbil. Opa. Aquí. El tricampió, que se la sap totes, Ronin, que patia una miqueta. I així, amb aquesta Fiora, no hauries de tenir masses problemes. Compte, perquè està venint Redemption Arc cap a la part inferior del mapa. No Natut, que patirà la incursió i em sembla que es farà mitja volta. No s'ho acaba de creure. I tenen el drac disponible, a veure quin dels dos conjunts se'l vol fer. Sí, tenen el drac disponible, però el problema és que no tens pressió d'aquesta zona central. A més, estava arribant Nivo a la zona i aquesta Ashe pot contestar molt ràpid la línia. I no crec que sigui un objectiu al qual puguis permetre lluitar. Atenció, perquè Carlos Encinar... Ai, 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 ai! Que li buscava el predic de llanterna. Carlos Encinar, que es quedava apurant moltíssim perquè aquesta onada no la pogués frisejar aquí Natus Vincere. I mentrestant, a la zona superior, Oda, que s'emportava els 3 Àlex, aquests 3 Kevins de la partida, s'emportarà també aquest bufo vermell i, de moment, dominant moltíssim una altra vegada la jungla, el jungla del conjunt de Reus. Apareix Redemption Arc, però, fill meu, ja no hi ha res i probablement et quedi sense pedres. Redemption Arc, que no és que recordo que és Carlos Encinar. El que sí és Carlos Encinar. S'haurà de suïcidar, em sembla, finalment, Oda. La kill que no serà per ningú, per tant, salva, no? Regalar hora a l'equip rival. De moment està aquí Nino apretant la onada central, molt, però que molt tranquil. Aquí amb aquesta Tristana. I compte, perquè saltava cap endavant, ens ho treien i la bomba que li fica al cap de Caesar haurà de patir bastant en aquesta línia ara mateix, si és que no aconsegueix connectar aquest dispersor als devils. Sí, no? És el que ha detectat Nino, que en el moment en què gastes, no?, aquest estun a l'aire o el gastes prematurament, doncs que pots saltar cap endavant sense cap tipus de càstig i pots intentar buscar-li el trade. De moment, a la zona central, que no és que ja estigui gent una gran diferència, que Acer i Showmaker, bueno, Nino, que s'estan responent simplement, però això, clar, on també la diferència és principalment a la jungla i a la zona inferior. A dalt sí que és veritat que la Fiora està aconseguint dominar Ronin. Al contrari de la partida anterior, atenció, perquè podria arribar el ganxo. Ai, que podria estar en problemes aquí la de Carri del conjunt de Reus. L'acabaran matant. Era bo el ganxo de Leviathan. Tirarà de llanterna perquè està vinguent tota l'esquadra del conjunt de Reus. I compta amb el robot que se l'acaba emportant. És boníssim el ganxo. Amb l'encertat Nievo. I se'n podria portar l'assassinat. Compta amb Carlos Encinar, que s'acabarà morint, això sí. Doble que es queda el tricampió. Comença a embutxacar-se els assassinats de noves. Això comença a ser un mal presagi per l'equip del costat vermell. Sí. Tenim repetició de la jugada. Doncs sí, no? Aquí veiem que era bo el ganxo per part del suport del conjunt de Tarragona, però aquí ja quedaven molt venguts tota la botlane i haurien de tirar endarrere amb aquesta llanterna, però situació molt complicada perquè arribava aquest Blitzcrank. Arribava també Nino, el tricampió, en una perfecta rotació i s'emportava aquest doble assassinat per aquesta Tristana, que ara mateix és un problema. A més, s'han emportat els 3 primers Kevins, probablement s'emportin els 3 següents i aquesta Tristana ha de ser una bola de demolició. Atenció, perquè tindrem gang a la zona superior. Hauria d'estar mort de Belvi, venir al teleport a veure què acaba succeint. Estava Redemption Arc tanquejant la torreta. Almenys es podran portar la onada aquí. Van, i no, eh? Si col·lapsar. No li faltava, doncs encara té més i més hora. La seva butxaca s'està movent aquí, Satoru Gojo. Està venint Nievo carregant el braç. Finalment no acaba connectant. Aquests Àlex, doncs, que s'acabaven dispersant. I a la part inferior del mapa, Natus, que podrà apretar la onada.
Que important és que tinguis per davant a Nino en aquesta composició, que la Tristana pugui guanyar tanta força, perquè no és un personatge amb tant de detenció, que està perquè està començant a fer mal contra Carlos Encinar, i a la part superior que podria haver acció compta amb aquesta Gwen, que acaba de cosir a sobre de Leviatà, acabava resistint a Novas, i la fight que continua hauria d'estar mort Nievo. Doncs si ara el problema és per Nievo, han anat molt fondo, s'han posat a la cuina del conjunt de Tarragona. Atenció, Satoru Gojo, que vol intentar escapar-se. Ho té molt complicat, no deixaran que se'n vagi. Però és que arriba Nino, ai, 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 que s'escapa. Finalment arribarà el despassal de vent per part de Kaiser per acabar amb la seva vida. Atenció, perquè es pot donar la volta al conjunt de Tarragona. No, perquè arribava tant Oda com Showmaker a la zona. Un 3 contra 3. No el guanyes mai, a més, com està posicionat a la partida Oda i com està posicionat a la partida Nino. Mentrestant a baix, Natos Vincere, que segueix apretant aquesta onada, aprofitant la despesa. Atenció, perquè arribava l'ultimate sota torre, i això que és solo bolo al carril inferior. No arribarà a temps Leviatán per protegir el seu AD carry. Baixava la fletxa, baixava tot el mal de burst de Natos Vincere, i això que és una nova kill per la AD carry del conjunt de Reus. Doncs sí que ets assassinats, no? Que li pot passar molta factura a Carlos Encinar. No pots morir-te en aquestes ocasions, i quatre morts ja per una AD carry. Aquest minut són però molt, però que molt crítiques, sobretot perquè estàs perdent moltíssim de farmeig. Ara mateix l'Aix està traient 30 noves i això és totalment incoherent amb la composició, i ara mateix doncs et quedes, no?, sense una de les armes més importants, com és aquest Aphelios. Hauràs de confiar en que aquesta Fiora, que sí que està en una posició més privilegiada, doncs pugui, no?, estirar una miqueta de l'equip, també ho pugui fer Redemption Arc i aprofitar que Kaiser no ha aconseguit matar, tot i així, a Nino, però està en una posició bastant bona amb l'assassinat que treia abans. Compte, perquè la perifera no va es podria liar, saltant a sobre de Nievo. De moment resisteix el de SL Titan, que bé, l'Stun, que era bo. Està resistint Redemption Arc, la llanterna, que era bona. Em sembla que la fight s'acabarà aquí. Això si Redemption Arc no vol tornar a apretar el gatillo, no vas. Atenció, perquè es tira cap endavant amb el Pinchito, tirarà d'ultimate per intentar resistir una mica més. Es podria morir Kinievo, està arribant tota l'esquadra, està arribant Oda per la línia, però no hi haurà temps suficient. S'hauria de conformar amb l'assassinat al conjunt de Tarragona, que està pel menys plantant més cara que la partida anterior. Atenció, perquè ara podria estar en problema Redemption Arc, perquè arriba tot a temps. Atenció, perquè Carlos Encinar li vol tornar a l'anterior, es vol posar sota la torre. Finalment ha de gastar flash, però acabarà amb la vida de la de carry del conjunt de Reus. Ara el que està vengut és la botlane del conjunt de Tarragona. Arriba Nievo, molt enfadat perquè l'acaben de matar. Acaba sentenciant i se l'acaba quedant la vida de la de carry tarragoní. Tenim replay de la jugada, Eric. Doncs sí, en aquesta replay podem veure, no? Es tirava absolutament amb tot que va endavant l'equip tarragoní, i al final que vols, no? És intentar aquí trobar-te amb els dos assassinats de la botlane. A la part superior hi havia fight, també, que no paren de barallar-se. I al final, sota la torreta, per tant, el màxim possible, doncs s'acaba portant l'assassinat, la de carry. Això sí, a quin preu, a noves, acabes morint una altra vegada. Els assassinats a la part inferior del mapa, que no paren. Oh. I en directe era boníssima l'Stun, que té uns reflexes increïbles, i acabava activant finalment i no acabant s'estonejant. Això sí, Redemption Arc està patint en el 2 contra 1. L'ultimate de Double Beat Redemption Arc està totalment caçat. Acorralat, haurà de decidir a veure qui li dona l'assassinat. Se'l queda l'ex de GDG, se'l queda a Ronin. Molt de compte amb els assassinats pel caçant de Nova. Sabem del que és capaç aquest personatge. Sí, aviam, jo crec que realment t'interessa aquest trade. S'anava a morir Ronin, acabes salvant aquesta Fiora, que és un, de moment està seguint una mica la teva win condition ara mateix per la situació d'aquest Aphelios, i ets una mica el gran damnificat, no? Redemption Arc, doncs, que acaba morint. El parry que era espectacular, atenció, perquè es tira Ronin. El parry que no és bon impacte, però finalment l'acabarà morint. Solo Bolo al carrer superior, la Fiora que comença a fer de les seves 2-0 per al top laner del conjunt de Tarragona, Eric. T'has mutet o sóc jo? Eric, crec que t'has mutejat, Eric. O el micro t'ha deixat de funcionar. Aviam si ho podem solucionar. Mentrestant podríem tenir fight. Atenció, Redemption Arc, que vol buscar la vida d'Oda. La brodadora, que fa molt de mal. Atenció, perquè el ganxo és espectacular per part de Nievo. Acaba morint la de carry de Tarragoní. També mor Oda. És un 1x1. Arriba Nino, el tricampió amb el TP. També arriba el
top laner del conjunt de Reus, Redemption Arc, que torna a morir per salvar els seus companys, Double B molt enfadat que vol perseguir i acabar amb la vida de Leviathan. No és tan bona la jugada, però mentrestant, atenció, no ho vèiem, que Ésser, que acabava one-shotejant el tricampió, ara sí que és un 2x2. Finalment no surt tan malament, tens una Syndra 3-0, molt de compte amb el conjunt de Tarragona, que no està deixant escapar la partida. Eric, et tenim per aquí. Sembla que no. Ara sí, ara, ara sí, ara sí, ara sí. Doncs si ha sigut el micro, que ha patit una petita desconnexió igual, no? Que la desconnexió que està tenint l'equip ara de SL Titans, no? Acaba de trobar-se en aquesta fight, perdies la vida al teu midlaner i compta'm regalar-me aquests assassinats de noves perquè poden ser crucials per l'avenir de la partida. De moment, la Fiora que es comença a divertir. Ronin que comença a fer de les seves. Em sembla que Ronin a noves té ganes de tornar a l'entrevista. Sí. Totalment, eh? El conjunt de Titans Lore, que ho hem comentat abans amb el Hop, que havia de passar aquesta fase inicial on SLT és molt i molt fort, on Oda pot invadir, on pot treure avantatge, però l'està passant, eh? L'està aconseguint pel·liar atenció i la fletxa finalment no impacta sobre Carlos Encinar. També et diré, no hagués probablement fet absolutament res perquè no hi havia ningú per la zona. Atenció, perquè acabem de tenir un altre solo vol al carril superior, el vigent campió, Double B, passant-ho malament contra Ronin amb aquesta Fiora. Primer, a la primera partida, és Double B que posava molta pressió amb el Twisted Fate. Atenció, perquè Redemption Arc podria tornar a morir. El caçat ara mateix era el jungle del conjunt de Tarragona, que tira d'ultimate i intenta aguantar, però no serà suficient. Se l'acaben portant Natus Vincere, que ja en porta 6 en el seu marcador personal. I de moment, 3-0 per Ronin, 3-0 per Kaeser. L'or, més o menys, el tens on el vols, a falta que aquest Sibelius escali. No està tan lluny el conjunt de Titans Lore. No estàs tan lluny. A més, amb aquesta Fiora doncs, se t'obre una disposició tàctica interessant, no? La pots enviar a acabar la sidelane i intentar amenaçar amb jugades de crossmap, i és una mica el que estan fent ara, no? Tot fas l'Aral, intento intercanviar-t'ho per la Fiora, sé que és un personatge al qual té un crossplay importantíssim, i a partir d'aquí doncs intentes acabar amb torretes, només de les que tu pots acabar amb l'Aral. A veure com s'acaba definint això la partida. Oh, s'ha deixat l'Aral! Opcions... S'ha deixat l'Aral! Què està fent? S'ha deixat l'Aral, Oda! Se l'ha deixat! Ai, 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 el va recollir! Està recollir-lo, l'Aix, a veure si arriba. No l'ha recollit, eh? No l'ha recollit. No l'ha recollit, l'Aix? Enfoca'm l'Heraldo, porfa, Observer, l'Heraldo. No l'ha recollit! No s'ha donat compte! Error garrafal, eh? Error garrafal ara mateix! Atenció, perquè li podria donar ales! Es tira Kaeser endavant, el brodat d'Oda, que no és bo, no impacta, tira endarrere, però és que el tricampió t'explota la bomba a la cara. Podrien tirar-te també la torreta de tier 2 del carril superior. Mentrestant, Ronin està en 1 contra 2 a la zona inferior. Volen anar a defensar la zona central, que l'ha estat tirant Natus Vincere. Es trenca per complet la partida. Cau la torreta de tier 2 del carril superior i volen seguir per més de Noda com el tricampió Nino. Ha d'anar Natus Vincere cap a la zona superior buscant la cobertura dels seus companys. En 3 integrants del conjunt de Tarragona, que ha tirat cap endarrere. Mentrestant veiem com Ronin s'escapava de la jugada, però no podia tirar la torreta de tier 2. Ai, que potser t'has passat. Ai, que potser han anat massa lluny. El ganxo que no és bo perquè Oda se l'esquiva mal dash, buscarà tirar cap endavant. Natus Vincere que ha de tirar, ai, que podria morir. Aquí la de carry ja estava salvat, però has anat a treure el nas on no tocava. Se l'acaben portant. Ai, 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 Natus Vincere. Ai, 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 la de carry del conjunt de Silent Titans, que la podria liar. No la liï, Redemption, fica-li l'arc. No m'ho crec, que se'ls faci els dos. No m'ho crec. Finalment l'acaba sentenciant Redemption, però és una doble que s'emporta l'Axe. Es defensa com gat panxa amunt, Eric. Mare de Déu, el conjunt de jugades que acabem de tenir. Doncs sí, el ganxo que sortia car, eh, en aquesta jugada, com veiem ara, i és que al final no pots permetre ningú d'aquests errors, i menys quan t'estàs enfrontant aquí ho estàs fent a noves. És molt, però que molt important, està encertat aquí, i fixa't com ho quiteix a la perfecció la de Carry. S'acaben portant dos assassinats en un 3 contra 1, precisament, que teníem ara mateix, ja que anar molt de compte amb Natus, va molt calent a la partida, té 139 de farm i 8 assassinats a la butxaca. És molt, però que molt complicat matar aquest Ash, i a més amb la ralentització que es fa, molt, però que molt complicat. I compte, perquè ara podria haver caçat a Oda, tenint acabant darrere la costurera, que finalment ho acaba fent a la perfecció. Es permetia inclús esquivar el vent, que es converteix en raig amant de Redemption Arc, i el que estarà movent-se amb ganes de connectar una cuera nievo. Em sembla que s'ho pensarà dos cops, això sí, a l'ex de l'Alt, que començarà a netejar la visió.
Finalment ha caigut, la torreta de tier 2 de la zona superior. Aquest inhibidor que queda completament descobert per part del conjunt de Titans Lore. Sí que és veritat que la partida s'ha trencat una mica, sobretot per la diferència de torretes que ha pogut treure el conjunt de Reus. No n'havia tirat cap abans, que s'estava aguantant aquesta diferència, però ara la diferència ja posa pràcticament a 4.000 d'or de diferència. Molt d'or el que ha tret en aquest boquete que ha fet a la zona superior. I ara és feina de Ronin anar-lo a defensar una daonada i aplicar pressió en aquesta zona superior perquè no t'obrin l'inhibidor. Veurem com vol buscar aquesta assignació, el conjunt de Reus, però sembla que volen col·lapsar cap a aquesta zona central. Atenció, perquè la fletxa no impacta, però sí que impacta el flash més stun per part de Carlos Encinar. Torna a estar mort la de carry del conjunt de Tarragona, que no està tinguent la seva millor partida. Oda, que vol buscar més. Leviatán, que està completament sentenciat. I atenció, perquè tenim iniciació a la zona inferior, Eric. Atenció, perquè s'ha emportat la vida, que és la vida del tricampió. Compte, perquè ha vingut Double Bay totalment calent. Volia buscar-ho transformat amb l'Ultimate. Li podria sortir cara al teleport. Acabarà morint. A veure qui es queda l'assassinat. Sembla que la base se deixa anar a Caesar. Això sí, pot sortir els Icars de Noves, perquè s'estan acabant ja amb la torreta inhibidora de la part central. L'inhibidor que també veurà la llum. Està venint Ronin a defensar-ho com pot. Em sembla que es limitarà a netejar la onada. Estava venint també Leviatán. Home, això pot ser kill. Leviatán, no et calentis. Leviatán aguanta la caixa, que és bona bé per darrere. Bueno, això pot ser fine. Això pot ser per l'equip tarragoní. Li donen la volta a Noves. És un ace. És Baron, eh? És Baron. I hi ha el major disponible. Compte, perquè la partida dona un gir de 180 graus. Es frota les mans Tarragona. Es frota les mans Sorin. I compte, perquè això està més dur que mai. Doncs sí, no, veiem que la jugada era bastant beneficiosa per al conjunt de CL Titans, que aconseguia obrir tota aquesta base, no? I veiem aquí la replay. Sembla que tiraven cap endarrere, però no estaven a temps perquè arribava tot a l'esquadra tarragonina per buscar la defensa i fer-los pagar molt i molt car aquest inhibidor de la zona central. S'acaben emportant la teamfight i també aquest Baron Ashor. Veurem com l'acaben utilitzant, però sí que és veritat que CL Titans té la base completament oberta. Veurem com ho defensa el conjunt de Tarragona. Està realment complicat i a part arriba aquí subscripció amb el Prime per part de Sharky Dog. Moltíssimes felicitats, moltíssimes gràcies per aquesta subscripció i per recolzar l'streaming i la creació de competicions en català. Veurem, perquè el conjunt de Tarragona té aquesta síndra 8-1, molt de compte, 3 ítems, 10 cargues en aquest sello oscuro. Ojo, eh? Ojo, ojo, perquè si no aconsegueixen one-shotejar-la i matar-la ràpida i pot fer mal, Caesar, que pot tenir la clau de la remuntada tarragonina. Sí, a veure Caesar, no? Si ha portat el carnet de la biblioteca Noves i acaba convertint, no?, el segell fosc en el llibre i aconsegueix, doncs, aquest poder extra, no? Que pot ser molt, però que molt important. I aquest teniu us posats també en Ronin, que estarà jugant tot el rato a la sideline intentant buscar les torretes. Hullbreaker, ja. I és el que planteges, no?, tot el rato amb aquesta Fiora, com tens el Hullbreaker, que se l'ha fet, aquesta hidra. Ojo, 2.000 d'or de diferència. Que li dona molt, però que molt d'avantatge a l'hora d'apretar. I la diferència, com tu dius, que segueix a favor de l'equip de Reus. Com una fletxa que acaba passant de llarg. Té que gastar el dispersar als dèbils. Ho sap Nino i s'està frotant les mans a Noves. Està esperant la guerrillera per aparèixer. De moment acabarà resistint. I compta amb Redation Arc, que ha pres una ruta que li recomanava el World Maps, però passava per un motel de carretera. I hi havia una persona esperant, em sembla, Noves, que no li sortirà rentable la jugada. I sí, que el Drake serà gratuït. Em dona la sensació que Redation Arc està pagant també una mica les errades dels seus companys, no? Acaba seguint sempre una mica el defensor, que fica el pit perquè els seus companys es puguin escapar. Al cap i a la fi també és aquesta feina que ha de fer el Xin Zhao, té aquest ultimate que li pot donar una mica de sustain. Però, i quan vas temperant darrere, doncs vulguis o no, ets una bola que t'has de tirar allà al mig i intentar fer el màxim temps possible. Ja està fent la seva funció, però al final també és una mica que acaba pagant els errors. No veiem que Caesar quasi era pillat. Atenció, Caesar, que podria estar en problemes, però acaba de gaire deixar el tricampió. Atenció, perquè podria ser fight. Oda molt tocat, ha de tirar endarrere. Titans Lore, que vol lluitar per la victòria. Titans Lore, que vol buscar una bocanada d'aire més. És molt ganxo. Atenció, perquè han enganxat a Natus Vincere. El dispersarà el dèbil. I arriba l'ultimate de la Felios, que va explotar. A la de Carri de Reus. Es tira Redemption amb el Pinchito. Atenció, perquè Tarragona no ha dit l'última paraula. Els donaven per morts, però és que ara mateix estan a menys de 1.000 d'or de diferència. La base la poden defensar. Carlos Encinar, que acaba d'agafar uns shutdowns importantíssims per aquest Aphelios. Molt i molt de compte, perquè hi ha mal suficient. Molt i molt de compte, perquè CL Titans no ho té tan fàcil, Eric.
ja saps el que diuen a Noves, i el tercer dia va ressuscitar, i no estem parlant de Jesucrist, sinó de Carlos Encinar, que tenia una partida dolentíssima, havia mort en diverses ocasions, caçat per l'esquerda, ha arribat el seu moment, quan li feia l'espai per l'ultimate, mentre hi accionen directe a compte, la fletxa que és bona, està patint d'obert que s'hauria d'acabar morint, el vigent campió que torna a morir, Carlos Encinar ha tornat a la partida Noves, el buscava el seu equip, el necessitava com el menjar i els hi ha donat les ales que necessiten per intentar guanyar això. Compte, per davant el marcador, per davant el marcador. Es col·loca per davant en el marcador, com tu dius, per primer cop a la partida a, la sèrie, a favor la sèrie. De l'equip de Titans Lord. Per primer cop en tota la sèrie. Ara mateix el conjunt de Tarragona per davant. Senyores i senyors, compartiu el directe. No em crec que aquesta partida apoteòsica que Titans Lord està lluitant de vida o mort només tingui 50 viewers, senyores. Compartiu el directe. Passeu-los als vostres companys que s'estan perdent una partida espectacular. Atenció, Oda, que et pots haver posat en un problema. Tira cap endavant amb el bordat. Vol acabar amb la vida de Ronin. Però és que, papi, jo no estic mai sol. Atenció, Oda, sol contra el món. El jungle del conjunt de Reus que acabarà morint. Activa l'Ultimate Ronin. Això que podria ser males notícies per al conjunt de SL Titan Reu que està buscant una mica la desesperada. Oda, que no està tinguent una molt bona partida. L'hem vist que treia molt avantatge al principi, però Eric ha anat desapareguent en mica, jo crec que sobreestimant una mica les seves possibilitats amb aquesta win i buscant jugades realment complicades en inferioritat numèrica i està pagant una mica tot el seu equip. I quin mal li fa l'esquena que és ara en aquest minut de la partida, Noves, de tant estirar el carro del seu equip. Els one shots que ha fet i el Mejai han sigut la clau, eh? El Mejai ha de ser la clau. No, no, encara no el té, ha de ser la clau, però one shotejar a Nino en aquelles situacions és la clau, perquè no li deixes cuinar, és una de les bases més importants de l'equip de Reus, i compte, perquè s'està apropant aquí Redemption Arc a veure Nino, que se la podria menjar, tenia preparada aquest salt i finalment ho acaba fent. No acabarà morint en aquesta ocasió, però té que esperar el seu moment. L'equip del costat vermell no s'ha de precipitar de cap manera a Titans Lord. No, no, no. Evidentment, jo crec que Titans Lord ara mateix, si ho juga bé, pot acabar la partida, s'acabarà vaquejant, finalment no li cansaran el background i caurà de tirar endarrere. Surt aquest Baron Nashor en 34 segons. Senyores i senyors, això que cada vegada està més a prop del final. Si guanya SL Titans, s'acaba. S'acaba el directe d'avui. I ja pensant en l'enfrontament de demà, ja es classifiquen per jugar dijous, jugar-se una plaça per estar en el presencial del dia 22 a Sant Just d'Esvern. Si guanya Titans Lore, que forçarà una tercera partida. I com forçaria aquesta tercera partida? Seria un rencop real realment dur en el mental del conjunt de Reus. S'ho jugaran tot a 50-50 per aquest Baron Nashor. S'amaga el conjunt de Reus en els arbustos. No té visió el conjunt de Tarragona, que juguen en bloc de 4. Atenció, Eric, perquè podríem tenir iniciació. Els estan fent la pinceta, els estan vinguent per dalt. No té cap tipus de visió, no té cap tipus de control Tarragona i ho sap. Han de tirar endarrere. Molt de compte el conjunt tarragoní. Sembla que de moment s'oloren. Ja es comença el Baron Nashor al conjunt de Reus. Molt ràpid. Doncs compte, perquè baixa molt ràpid. Tens aquest Ash que té moltíssim de DPS. Bona, que va, Nashor, que acaba caient. Però diu, sí, doncs jo tiro de base. A veure com surt aquesta jugada, perquè no hi ha onada. No hi ha onada. Minions, va, espavileu. El Cannon que s'ha empanat matant. No, no, I no puc creure que això pot sortir malament. Això pot ser acabar. Això pot ser partida per l'equip de Reus. Aguanta Nemo de moment. S'acabarà morint l'equip que se la queda de Carlos Encinar. Estan acabant, Adal. Resistent la de Carri. Acaba morint a mans de l'Ash mentre s'acaba en partida. El tricampió fent-li Salvactor. Han de gastar tot el que tenen per tornar a base a Noves. El temps corre a la seva contra. Estan intentant quedar-se a la kill de Natus. Punxa Madal, punxa Madal. Però l'afany que podria ser l'última de la partida acaba robant-li la casa. Acaba fent-li un Vactor Nino. El tricampió que moria one-shotejat a les últimes fights. Però és el Messias de la classe Noves. I s'acaben portant la partida. L'esperança de l'equip de Tarragona, que ha arribat fins a cert moment, però s'ha acabat imposant l'experiència. Ja, liada de Tarragona per mi, eh? Liada de Tarragona. Sí. Jo crec que no sé què ha passat a les comms, no sé què ha passat a les calls, no sé qui ha pres la decisió, però
jo crec que s'ha vist un clar dubte d'anar cap endavant, però no tenim minions, no anem a lluitar al Baron perquè no arribem, però anem cap endavant, tampoc arribem a anar cap endavant, i ens acabem vaquejant, uns es vaquegen, els altres lluiten, al final s'ha dividit l'equip i ha sigut una derrota dura, jo crec, per part del conjunt de Titans Lore, que tenia les de guanyar en aquesta partida. Tenia un Carlos Encinar que havia renascut, tenia Ronin molt ben col·locat, tenia aquesta Syndra que podia one-shotejar absolutament a tothom. I com bé dius, molt intel·ligent aquí Nino, molt intel·ligent aquí Oda, que han vist l'oportunitat de dir o es vaquegen o acabem, i entre el dubte de Titans Lore i la perspicàcia i l'astúcia de Nino i Oda i del conjunt en general de CLT, pues que els hi han acabat una partida que se'ls estava complicant per moments. Sí, poques partides, no? Veure's a un Nino fer d'humil de mal, està tan tranquil i ser tan impactant, no?, en el mapa, perquè al final jo crec que porta la batuta del seu equip i ha aconseguit, doncs, conduir-los cap a una victòria a la qual, doncs, els havia complicat, francament. Per tant, l'equip de CL Titans que avança ronda i es trobarà contra algun, no?, dels integrants que tindrem el dia de demà entre GDG, Família i Humor. Doncs sí, anirem amb Nievo a l'entrevista amb el guanyador. Uip. Se m'ha colat. Hola. Se m'havia colat tot l'àudio. Nievo, felicitats per aquesta victòria, doble victòria, la primera que ha estat la partida més ràpida de pràcticament tota la temporada, i aquesta partida que pràcticament se us complica. Com heu vist la sèrie en general? Explica'ns una mica quines han sigut les dinàmiques de l'equip dintre de tota aquesta sèrie del dia d'avui. A veure, la veritat és que el primer game ens hem posat una mica més seriosos i després de veure que, no sé, el rival no estava donant el nivell, doncs el segon game ha anat una mica tinky-winky, la veritat. O sigui, hem començat bastant bé, la veritat, el game, però després s'ha notat molt, no?, que no anàvem coordinats, però ha acabat bé, diguem. Heu patit en algun moment en què us poguessin treure aquest segon mapa i haver de jugar un Decider o no? La veritat no, perquè a veure, ells tenen Fiora, però no tenen manera de defensar-nos a la side. O sigui, que estaven bé, jo crec. I al final, jo crec que el nostre ADF era molt millor. Potser sí que a teamfights com a tal sí que ens guanyaven, però nosaltres no teníem per què jugar a les teamfights, saps? Eric? Jo et volia preguntar una mica com veus, no?, l'equip, perquè sempre ha estat, bueno, ens ha donat la sensació, no?, que heu estat un escaló per sota dels tres damunt. Com us veieu cara a un enfrontament contra un GDG, un Egoats o un LAL? Jo crec que si ens posem les piles, o sigui, que estem molt despistats tots, doncs que podem guanyar la Lliga tranquil·lament, o sigui, no. Sense moltes complicacions. Però la veritat és que a Longshot ha fet molt bon paper aquest game. L'hem trolejat bastant, el pobre. No, jo et volia dir que posem-nos les piles perquè estem a una setmana i poc de presencials. O sigui, o us poseu les piles ara o us quedeu fora. Sí, o sigui, no crec que el dia us perdem. O sigui, els possibles... Rivals són GDG o Family Yogurt. A Family Yogurt ja li van guanyar bastant bé, i a GDG sense Imama ja ha dit no. Crec que sí, molt rival. O sigui, creus que passi qui passi a l'altra sèrie, esteu a la final? Sí, o sigui, inclús diria que estava més preocupat per TTL, crec que són rivals més durs que els altres dos, o sigui que... Per això ho veurem dijous, no? Dijous està assegurat que contra algun dels dos us haureu de... Aquí vols, d'afrontar. Aquí vols. Jo li dono sort a FI perquè vull veure a FI. La partida de FI, o sigui, no seria el primer cop, no?, que es juga FI contra CLT, en bo 3. Sí, sí, no seria la primera vegada. I Nivo, jo et volia preguntar una mica per la teva maledicció, no?, 3 finals, cap copa. Com veus aquesta situació? S'acosta ja a la fase final, en cas de que arribeu en uns presencials... Et vindran fantasmes? No hi penses? No, la veritat és que no hi penso molt. Aquest split estic intentant més focussar-me en passar-ho bé que guanyar, però... Amb la perseverança al final es guanyarà una, no? Espero. Home, estaria bé que al final el treball donés la recompensa. Veurem si és aquest any o no. Alguna cosa a afegir, Eric? No, només desitjar-te sort, Nievo, i ens veiem el dijous. Doncs sí, ens veiem el dijous. Veurem, no? Si contra Family Yogurt o contra Grindol, fins això... Espero que Bali aprengui a fer right clicks, perquè si no, no sé com guanyaran demà.
Hòstia, dures paraules cap a la de Carri de Família Iogurt. Doncs, Nievo, moltíssimes felicitats per aquesta victòria del dia d'avui i per passar en aquesta fase final d'online. Nosaltres, doncs, gràcies. Que com bé dius, si tot va bé i guanya CLT, doncs que ens veurem el dijous. Moltíssimes felicitats i xau. Xau. Adéu. Doncs, bueno, un mític, una llegenda de les competicions, Nievo, que com bé diguem, tres finals, no n'ha guanyat cap. Veurem si aquest any és la vençuda, com diu ell. M'agrada aquest argument, no? Perquè molta gent, i en el món dels esports en general, venen amb la cantarella, no, Eric, de no, nosaltres no entrenem, ens ajuntem, no sé què, ens és igual, la competició, no t'es ve tal, i guanyem perquè som bons i no sé què. Que també està bé, no? Que sí que, evidentment, que ho ha dit, que aquest split ell està més centrat en passar-s'ho bé, que hi ha hagut splits que potser han anat més tryhard, però que al cap i a la fi la perseverància i estar cada any intentant-ho i arribant a finals i donant un molt bon nivell, al final ha de donar els seus fruits i al final doncs, la vida l'ha de recompensar amb una victòria i que la pugui aixecar d'una vegada. Home, és un dels grans noms, no? Que no té una copa ara mateix a les seves vitrines, per tant, pocs més se m'acudeixen. També està Bruno, però Bruno tampoc porta tant de temps, no? Com Nievo a la competició. Per tant, no, crec que Nievo porta un parell o un mínim un split més, segur. Sí. I dos, potser, probablement, també. O sigui, sí. Que hi ha jugadors, no?, que porten temporades, que sempre han estat al màxim nivell, però que se'ls ha acabat de complicar en aquestes fases finals, en aquests presencials, ja digui els nervis, ja li diguin fortuna o el que sigui, i que no l'han pogut aixecar mai. En canvi, doncs, hi ha altres jugadors que l'han aixecat tres vegades ja i dos. Hi ha bastants jugadors amb dos copes, o sigui... Sí, no, o sigui, és el que tu dius. Hi ha jugadors mítics, no?, que els hi falta una copa per acabar de validar-se, no?, com jugadors que han marcat una època. Així sí, jo... Que... En aquesta categoria, jo, el primer, jo crec que és Nievo, amb molta diferència. O sigui, jo crec que Nievo ha marcat... un estil en quant als suports, ha marcat sempre bastanta tendència, amb els equips que ha jugat, la majoria han estat a la zona superior, o sigui, aviam, si tu et portes 4 o 5 temporades aquí i a 3 has arribat a la final i a 2 t'has quedat a semifinals, algú fas bé, saps? Dolent no ets. I que, bueno, és una mica, pues això, no? Sempre ha sigut una mica l'excel·lència en quant a suports. Sí. I que li falta aquesta copa per acabar siguent, jo crec, per acabar siguent un consolidat, no? I perquè la vida li torni el que realment es mereix. Sí, realment sempre ha estat una mica en el costat perdedor de la història, no? Podríem sí. dir. Sí, sí. Nievo és una mica com Alemanya, no? Si agafes la història contemporània, perquè a la primera final, no? Que arriba, doncs, estava amb l'equip de Família Iogurt, precisament després va l'equip de CL Titans per perdre... Per tant, bueno, no li han acabat de somriure les coses, no? Ha estat sempre aquest costat. Sí, a mi em recorda una mica la història de Harry Kane, no? Que no ha aconseguit guanyar mai i sempre ha estat, no? Per no sé quantes finals, que sí, mundials i tal. Però bueno, veurem si aquest cop la vida li somriu. Té uns aliats també per fer-ho. Té a Oda, que té dos, té Nino, que té tres. Sí. Té a Dabelby, que és recent campió. O sigui, que van amb una esquadra realment preparada. I nosaltres ara, Eric, crec que ens queda només... despedir-nos del directe d'avui, un directe ràpid, un directe efectiu, no? Dos victòries de CLT, i a tancar, recordeu que demà a les 7:45, igual que a la mateixa hora d'avui, tenim aquesta sèrie entre Green Dolphins i Família Iogurt, un autèntic banger, Família Iogurt que ha de fer el miracle run històric, Green Dolphins que un dia més a l'oficina i a classificar-se per aquests play-off, i el dijous tindrem la finalíssima entre CL Titans i el guanyador de l'enfrontament de demà. Doncs sí, nosaltres, doncs, que ens queda poc ja no a Nova, sinó, bueno, agrair a tots els que feu possible aquest directe, recordar que hi ha que puxejar, ja que arriba Sant Just d'Esvern, almenys amb una miqueta més de viewers, que sí, ens estem Just, jugant al presencial, ens gent. Estem jugant tot, i, bueno, fiqueu-vos al cap, poseu a l'agenda allò del dia 20, què és? 22, dissabte 22, a partir de les 10 del matí, portes obertes perquè començarà la semifinal de League of Legends a Sant Just d'Esvern, Casal Jove. A les xarxes, al Twitter, ho trobareu absolutament tot. Per tant, heu de venir 20 minuts del centre de Barcelona amb bus. És assequible per absolutament tothom i jo que vinc de Girona em queda res, a una hora. O sigui, Sant Just d'Esvern, dia 22. Nosaltres ara sí que ens despedim. Moltíssimes gràcies per estar aquí un dia més. Demà, més i millor.
League of Legends, nosaltres que fem una raid a una gran llegenda de l'streaming en català, Tita Freda. Per tant, Neulo saludada per nostra, nosaltres que ens despedim aquí. Moltes gràcies a Òmnium Cultural per fer a tot això possible. Ara sí que sí. Ciao, ciao. Adéu. Treu la llengua. Treu la llengua fora, al carrer, quan et creues amb més gent. Encara que vagis amb pressa, saluda sempre traient la llengua. Quan juguis a l'escola, al pati o al parc, treu la llengua. A les extraescolars, extra de llengua.